m'estic llegint un llibre que es diu Poder, per remediar una mica la meva autoestima i fer que la gent, per aconseguir que la gent em faci cas. Fem cas, Nacho. Gràcies. Però el llibre parla, sí, però vosaltres sí, per pena, caritat cristiana, com li vau dir. Però és molt rara la situació perquè no sé si el que estic dient quedarà per la posteritat o no. O sigui, no sé si aquest fragment, Miquel, quedarà en el podcast. Es gravarà, la gent ho veurà. Jo t'ho puc enviar. M'ho pots enviar, pues ja està. Si vols, jo t'ho puc enviar i que ho tinguis com per escoltar-te. En el llibre de Power parla del poder del silenci, del poder de no dir. Qui escolta, qui no diu... Això ho explica en el llibre de Power, no? És un tema sobre el que no s'havia reflexionat. No, és que s'ha reflexionat molt. No, aviam, el de Power és un tio que es diu Robert Greene, que és un psicòleg, divulgador de psicologia. Està titulat? Divulgador de psicologia, el Pau. El que fa és, ha estudiat la vida de grans emperadors, emperatrius, reis, reines, i ha intentat descobrir quin és el patró del poder, quines coses es repeteixen. I és una cosa que, veient Juego de Tronos, pots veure, pots intuir que hi ha coses que fan mantindre't en el poder, fan aixecar-te, fan que tu tinguis més influències sobre els altres. En aquest llibre que es diu Power, doncs el tio intenta esbrinar quins patrons es repeteixen per la gent que ha mantingut o ha sabut portar aquest poder d'influència, no? En diferents camps, concretament en el camp social. Robert Greene explica el poder del silenci i parla de Andy Warhol i diu que el no dir, concretament el no dir d'Andy Warhol, que era un tio que parlava molt poc, les entrevistes deia poquíssim, artista en 60, Andy Warhol, sisplau, algú pot ficar més en context, algú pot ficar-li més rostre, Andy Warhol, publicista, és que crec que potser és el que més saps. Serigrafia, víbora professional. Víbora professional, profunditza. La Warhol era dolentíssima, o sigui, era un regnat del terror, la Factory de Warhol, que de fet de la Factory més endavant parlarem. La Factory, Andy Warhol com a artista tenia el seu lloc, el seu taller, que es deia, ell deia que estava a New York, deia la Factory, la fàbrica, i allà es cometien bastants pecats, no? Hi havia bastanta moguda, bastanta teca. Què passava a la Factory? Una tirania. Qui manava a la Factory? Andy. Andy Warhol, pell blanqueta, rubio que flipes, típic tio que dius, aquest pavo es quedarà calvo, però es va morir abans que es quedés calvo. Bueno, molta perruca, també. Molta perruca? Portava perruca? Sí, jo crec que sí. Ese pelazo, és que té un pelazo. Jo crec que és perruca. Era calvo? No calvo, però... Encara no existien els implantes a Turquia. No, encara no. Això és algo dels últims 2 anys, potser, allò dels implantes a Turquia, no? El tema de ser a Turquia? Sí, no, potser sí. Tu vas a Turquia i et cagues. Hi ha un passeig mític a Istanbul que porta a la mítica plaça Taksim, que és com dir plaça Catalunya, la mítica, plaça del Sol. Pues aquell passeig, tothom va passejant, arriba per abajo i veus penya amb la gorra col·locada d'una manera tapant el que intueixes que és sang de cabell recent arrencat, extret de la cap, i veus noies també amb un morat aquí entre els ulls a l'altura superior del nas que van a canviar-se també, a rebentar-se, a transformar-se al nas, que també és un dels especialitzat. També a Turquia? Sí, perquè la meva teoria és que, clar, està sonant... Vale, sí, la meva teoria. Comença el podcast sense voler. Comença el teu podcast, però... És que estava l'arxiu d'àudio per allà. Ja, és que això, qui no diu té el poder. En aquest cas, el Miquel no deia el cabron, tenia el poder. No, perquè... No, però escolta, digues. No, però és que qui no diu, segons Robert Greene, segons aquest filòsof, qui no diu és imprevisible, i com a imprevisible generes confusió i, per tant, capacitat d'influència. Has anomenat ara un filòsof? O sigui, Robert Greene va passant de... He dit psicòleg. D'autor d'autoajuda, ha evolucionat a psicòleg i ara ha passat a filòsof. Després passarà a referente. Últim estadi, a referente. Doncs moltes iranis que van a Turquia a fer-se el nas. Que parla la música, no? És molt... Sí, és molt típic, Jo l'única vegada que he vist un tio recent operat, o sigui, recent implantat, va ser un cop que vaig anar vaig parar en una estació de servei, que hi havia un bar d'aquests d'estació de servei, per Ripoll,
i hi havia i el cambrer portava o sigui, acabava de venir, no sé si de Turquia, no sé d'on, però tenia tots aquests puntets tirant a vermell que a mi personalment em va fer una angúnia que em va costar demanar-li alguna cosa, perquè em vaig quedar mirant, era com no miris el cap i sí, el tio... Però tenia o sigui, si tenia ja l'implant hi havia cabell o no hi havia cabell? Perquè al principi que et posen com l'arrel i creix. Ha de créixer, no? Són tot com puntets molt junts que sembla com que sigui sang que estigui a punt d'explotar. I fa com bastanta angúnia. Granets mal curats, no? Sí. Com si t'haguessis patat tot de granets al cap o no sé, com una... Seria molt per on... Tu n'has llegit també, de fet més que jo, un conte visual de Junji Ito. Sí, bastant, no? Aquest tipus de terror japonès gràfic que es basa en coses molt concretes, molt físiques o molt... Però crec que ho fan un per un. O sigui, crec que de moment, potser a dia d'avui s'ha sofisticat el negoci. Hi ha màquines que t'incrusten cabell a cabell, que va ser els cabells aquests, són cabells forts, cabells fresh, cabells bons, que són els d'aquí darrere, són els de la millor qualitat, els que estan darrere el coll, que no acaben mai. Per això els viejos sempre tenen aquesta part d'aquí. La Factory, no? La Factory. La Factory és d'aquí. La Warhol Factory dels calvos és la nuca. Li agafen els cabells d'aquí i després te'ls injecten, pla! No sé si ho fan un a un manualment, no crec que sigui manualment, crec que ho fa una però màquina. Jo el que em vaig decepcionar bastant, que bueno, que també és lògic, però és que no duren per sempre aquests cabells. Ja cauen, és Després veritat. et duren com 10 anys o alguna cosa. Sí. En sèrio? O sigui que data de caducitat. el procés que has de passar, tot el que has de pagar, tota la vergonya que has de passar, doncs no dura eternament. I es veu que hi ha molta gent també que ara s'ho estava fent durant el Covid, com no has... Clar, t'has de confinar més i tal. No hauràs de veure gent, aprovecho, no? Aprofito ara mateix perquè és una bona temporada per... Sí. Però, o sigui, home, però això pot ser horrible, perquè... Això sempre ho he pensat. Si tu t'estàs quedant calvo perquè estan entrant les entrades, no? Et poses per tapar-ho, aquesta capa del que ja tens d'entrada, i això ho tapes. Però el cabell natural que hi ha darrere segueix entrant. Pot haver-hi com un... Com es diu aquesta zona que hi ha a Múrcia? La manga. Saps que hi ha un tros de terra de cabell. Espacio liminar. Saps? O sigui, hi ha la part que t'has implantat i després la... Un tallafoc. Exacte, un tallafoc. Bueno, és el preu per anar contra natura, sempre s'han de pagar coses d'aquestes. Això a un catòlic aquestes coses li encanten, no? O sigui, com aquest tema de... El sida i l'homosexualitat. El cuerpo, exacto. Ese tipo de cosas, ¿no? Todo lo que sea... Claro, es que no está pensado para esto. Sí. Però bueno, hi ha un gran secret de la població masculina que es diu finasteride o finasterida, no sé. És una pastilleta, no fa que et creixi cabell nou, però para la caiguda. Però el preu que has de pagar és que ja et quedes encadenat a la pastilla per sempre. No perquè t'enganxis, sinó perquè si te la deixes de prendre, segueix caient. Sí. No, si te la deixes de prendre... m'encanta el que dius, perquè conec una persona que es pren aquesta pastilla. Donald Trump. Donald Trump... I molta gent que coneixem, o sigui, és un gran secret de la població, però si tu rasques, de repente... M'ha encantat quan has dit un secret de la masculinitat, parlàvem externament, no? Los hombres. Sí, òbviament. Però... No, que m'encanta... Ja assumeix que nosaltres no ens ho farem, nosaltres prendrem aquesta pastilla. Cap de nosaltres estem enterats, no?, d'aquesta cosa que és el que fan els tios. Però tinc un conegut que als 30-35 se n'hauria d'haver caigut tot el cabell. I el tio té 55 i té un cabell de puta mare, té melenes, té grenyes, ¿vale? Em diu, si em deixo de prendre aquesta pastilla amb 55 anys, ¿vale? El cabell no se'n començarà a caure, sinó que de repent caurà tot el cabell com si jo als 30 no m'hagués pres la puta pastilla. Entens o no? O sigui, com si mai hagués pres la pastilla. Si me la deixo de prendre és com si mai me l'hagués pres. Plan, cau tot, saps? És irreversible, no pots deixar de puta prendre-te-la. Un Dorian Gray. Sí, exacte. Es marcar-se un Dorian Gray o un Jingo Biloba. Un Dorian Gray? Què li va passar? Bueno, Dorian Gray el que li passa, no?, que ell o sigui, fa com un exchange, un pacte amb el diable a través de, més que amb el diable, amb el quadre aquest, no? O sigui, pintant un quadre molt perfecte d'ell, i el quadre va no només envellint, sinó va marcant-se de tota la maldat, és a dir, tots els pecats que ell comet queden impregnats en el quadre, no?
y al moment en el que ell no sé què passa, però hi ha un moment on el quadre donde todo le vuelve, no? O no sé, com que... Bueno, al final de la novel·la... És que no vull fer spoiler, però... Fes spoiler, eh? Sí. Dorian Gray... És un llibre, Ja fa temps, no? És un llibre d'un tio irlandès, no? Oscar Wilde. Oscar Wilde és un tio irlandès que va escriure un llibre que es diu El retrato de Dorian Gray. irlandès. És un tio irlandès. És dels pocs casos on és més... Bueno, no, dels pocs, però que és més fan Oscar Wilde que Dorian Gray, no? Més famós, vull dir. Excepte pels fans d'Amaral, que... Como Nicolas Cage, però és Nicolas Cage, el de Amaral. Amaral en una isla desierta, Sin no? pasado ni pàtria ni bandera. Que Bueno, mai ho he entès gaire, però... Aquell vers, l'altre dia no sé amb qui pensàvem sobre aquell vers, és increïble. O sigui, és com sin pasado ni patria ni bandera, a tope. Més Dorian Gray. Exacte, un ¿Por Dorian qué? Gray, com... Me suena a... Jo crec que com a tòpic de dandy, pot ser. Quan es Oscar parla, Wilde, com, més que Dorian Gray, potser. però, De Dandy. però Dorian Gray és Ai, ai. l'alter ego d'Oscar Wilde. Bueno, Sí, no. Oscar Wilde escriu el retrato de Dorian Gray. Potser Oscar Wilde seria el... Com es diu? El corruptor. Exacte, el que lo Lord corrompe. Henry. Que porta una vida bien, pero que tiene ideas así locas. Vale, llavors, Dorian Gray és un tio que li fan un quadre i llavors en el quadre es veuen reflexats els pecats o la corrupció moral, es veu en l'estètica d'aquest quadre, no? Spoileadme el llibre, sí, per o favor. sigui, ell es pot permetre viure una vida extrema i el que es corromp no és ell sinó el quadre. Entre altres coses, el que envejece. Llavors ella es manté jove. Però crec que hi ha un punt on ell rep tota aquesta... Després d'una sèrie de golpe, no? vicissitudes i tal, diu, veu el quadre que està fet una merda i diu, això ha d'acabar, vull tornar a començar de nou, agafa una espasa, la clava al quadre i llavors s'intercanvia. El quadre intacte i que tot. èpic, tio. I mort, se'l Que troben èpic. mort. Pues aquest conegut meu és una mica Dorian Gray, perquè el tio deixa prendre la pastilla i acaba calvo. Pues- Està molt ben narrada aquella escena, recordo, no recordava el contingut de l'escena, però sí la forma en què està narrada, que és que en comptes de dir-te el que passa, no? És com, bueno, algo, l'última frase o algo así, que es como cuando entraron se lo encuentran, Sí. algo como de policíaco, ¿no? Como una Y, novela y descubrieron quién era por las sortijas que llevaba. tan... Exacte, sí, de tan destrossat Sí, que està, no? sí. Molt bon... Mira que Òscar, a mi em posa un pèl nerviós la sí? constant que té una obsessió perquè tot siguin frases memorables, no? En un diàleg és incapaç de ser natural perquè sempre està dient coses intel·ligents, però és cert que sempre són coses intel·ligents. O sigui, Oscar Wilde és aquesta gent que li permet ser pedant, no? Li permet ser tan pesat amb dir-te tota l'estona frases memorables perquè és que realment són memorables constantment i la novel·la en si és una passada, això sí que és cert. Sí, i bueno, un dels efectes secundaris de la finasterida, no sé si t'ho haurà dit el... Però què és aquesta... Què és La finasterida és la pastilla, La aquesta del pastilleta. cabell. Com... Para no ir a Turquía te tomas la pastilla. Un dels efectes secundaris és que et redueix la testosterona. La polla se te cae. Sí, bàsicament. Canvies... Però bueno, Se't desprèn. jo crec que és un bon preu a pagar, Cambias pelo por polla. No cal que t'acostis tantíssim al micro, Nacho. És que li he dit al Nacho que s'acosti al micro, però potser no cal tant perquè l'estàs saturant. Potser per això és un gran Menys has de secret, cridar. també. Perdó, ja sé que són missatges contradictoris. Però mira el públic, mira la gent, tio. Què està pensant ara del que està passant aquí? Un moment més raro, Ara, no? és veritat, és el primer cop estic mirant a càmera. Jo mai... Està meva mare ja mirant darrere. Espera, que jo sempre estic de costat. Per cert, algú dirà per què no està el Juma? Ostres. Estem esperant el Juma. Ah, Això vols dir Sí, merda. És que hem sí. començat molt raro avui, però també volíem començar dient que estem esperant el Juma. Ha de vindre en algun moment. Vale. També porta el personatge avui. Vale. M'encanta la decoració del pis d'estudiants. És un pis d'estudiants que ha anat evolucionant, sí, Sí, ha anat a millor. Pues estudiants de fa 2 segles, no? Exacte, pis d'estudiants del segle XIX. Hi ha una estètica que és el Dark Academia. Esteu familiaritzats? Sí. El Xavi segur que sí. Esteu familiaritzats amb el concepte de les estètiques? O sigui, no de l'estètica, sinó de les estètiques en termes Z. No, aviam, desenvolupa. Podem començar a obrir la secció en aquest podcast de Z per a boomers. Com per nosaltres que podem anar convidant algun Z i nosaltres que a vegades se'ns critica de boomers, pues hi ha una cosa ara a la xarxa que també és molt boomer. La xarxa. En la red. Sembla TV3, això, ja. Hay una cosa en la red en la que los internautas parlem aquest llenguatge, no? Los internautas, ¿no? Los consumidores de contenido de internet están creando, bueno, no, están començant a parlar
com de... Lo que antes de toda la vida han sido las tribus urbanes, però com bona part de la vida avui en dia és en el món digital, sobretot a través de TikTok i Instagram, diguem, de plataformes especialment visuals, s'està creant una perspectiva molt més estètica de recrear-se, no sé com explicar-ho això, però regodear-se en una estètica que no només té a veure amb una forma de vestir, sinó com de forma de vida, no? I n'hi ha moltes, però potser la més famosa últimament, o que han liderat tota aquesta movida de les estètics que li diuen, és el Dark Academia, que és una mena de recreació o celebració de, per sintetitzar una peli, el Club de los Poetas Muertos. O sea, el rollo cole de élite o universidad de élite, bien vestidos, o Retorno a Brideshead. Què passa? Té aquesta part maca de que no és només una estètica de m'he visto así, sinó de, bueno, de que entenen com a estètica també activities. En plan, tu entres, és que vaig estar investigant perquè em feia molta gràcia, i hi ha una mena de wiki estètic on t'explica de cada estètica què hauries de fer. I a part de suggerències de formes de vestir, paleta de colores i tal, hi ha activities, s'hi posa read a clàssic. No sé, i clar, m'encanta la idea que per participar d'una mena de cosa tan superficial, perquè la idea és simplement com una cosa que ve de TikTok i tal, et proposen com a activitat i posen suggerències. De TikTok, eh? O sigui, això es mou per TikTok. Bueno, ha estat una de les coses que ho ha fet triomfar, i Instagram, o sigui que es mou en un univers molt visual i de partida superficial, però que té una amplitud que arriba a la vida, i crec que això per això em sembla molt interessant, perquè explica molt de per què tot no és tan superficial com sembla, no sé com dir-ho, de que tot aquest entorn que sembla que és molt fàcilment menospreciable, té, no sé, té una part estranya i interessant de que dins de la pròpia estètica estigui l'acte de tu en soledat i sin compartir-lo en TikTok lees a Dostoyevsky. Clar, aquest és el tema, no? Si surt d'internet o no. O sigui, si traspassa a la realitat o es queda a fer-se un vídeo per TikTok llegint amb una llar de foc de fons, no? Clar, sí, és una mica això. Llavors, per exemple, ara mateix aquesta escenografia, aquest podcast, si ho féssim en anglès i li diguéssim Dark Academia Podcast, només per veure a YouTube aquesta escena en la que estem, molta gent clicaria. 50.000 visites. Molta gent clicaria, sí. Com per... quiero estar en este mood i recrear-me un poco en esto. I més si estem parlant de llibres i tal. Sí, llavors era com tota aquesta tribu urbana, però bueno, a mi en qualsevol cas em sembla interessant que hi ha una espècie de subcultura Z que su obsesión son movidas tipo Oxford, és bastant divertit, no sé. Esto es el Dark Academia. Doncs res, comencem a parlar en anglès i ja està. Es diu Dark Academia, en qualsevol cas, no és només l'acadèmia a lo central, sinó en tota estètica del Dark Academia ha d'haver-hi per mig algú fosc, rotllo un asesinato. Ja. Perquè s'agraden pelis tipus El Club de los Poetas Muertos, Asesinatos o Muertes, no? Com... El Club de los Poetas... Hi ha un visual, és veritat. Com sempre ha d'haver-hi, en les obres que els agraden, hi ha com un punt culminant que té a veure amb algun tipus de mort. Llavors aquesta barreja del món acadèmic amb Harry Potter, per exemple, els encanta, clar. O sea, todo lo que es... Harry Potter és muy Dark Academia. Harry Potter una pasada, ¿eh? O sea, una pasada en el sentido de que... Yo no me... Muy infravalorado, ¿no? Más debería conocerse. Descubrimiento. Premio Nobel, tío. Os lo recomiendo, Harry Potter. Son las buenas, ¿no? No, pero que yo no he visto Harry Potter, no he visto las pelis, no tengo ni puta de Harry Potter. Però... Jo vaig a veure la puta primera pel·lícula de puto Harry Potter Però no al has vist cine. totes? Com? No he vist totes. Vaig a veure... Com l'altre present a la gent, no? Però jo era un bebè, era de les primeres pel·lícules... Com una anècdota I personalíssima. jo recordo, No, com a persona no que està molta penya, molts zetes, en ser... Pues, No tenen ni puta idea del que és Harry Potter. Mai estaran sentats a una sala de cine amb... La primera pel·lícula... I quan ningú parlava de Harry Potter, Sí, surt exacte. aquella pel·li que no hi ha rebombori i jo estic al cine veient una pel·li sin más, sense cap mena d'expectativa, i em trobo pues, amb un jove, amb una tal, amb un tren màgic, amb tota la flipada a mi se'm va quedar imaginari. gravada l'escena de les barquetes anant cap al castell. Sí. I... Evidentment, la mítica escena del tren, del ron, d'aquests animals també, que són animals com molt de tòtem, no? El búho, la rana, Està molt ben escollit. la rata, estan molt ben trobats. L'hipogrifo, no? Hi havia un que aquest molava bastant. Sí. Que era com una barreja d'àliga i de... Cavall, no? és un Una cavall, cosa és com... un animal mitològic. Ah, és un animal... Vale. Jo sé que no el coneixia fins a Harry Potter i pensava que era un de Harry Potter. Té una existència real, per dir-ho així. Sí, és com un centaure, no? O com un... Sí, és... que Harry Potter, ara que dius que com ho estaven fent servir com a arma arrojadiza anti-Z, jo justament pensava, perquè
pues jo veig gent bastant més jove llegint Harry Potter i que s'ho coneixen molt bé i pensar, típica cosa que és prou fenomen com per seguir marcant moltes adolescències. I vaig arribar l'altre dia al col·le, jo per cert he començat a treballar de professor a una escola, a batxillerat, i vaig arribar, i el primer que vaig ser una de les classes... A cada classe m'he introduït, perquè dono moltes classes diferents, i m'he introduït de formes molt diferents. Per començar, la primera impressió, no?, queden... I en una, el primer que vaig dir, no sé per què, o sigui, anava improvisant, ja estava fins la polla començar classes amb alumnes diferents que ja no recordaré les cares, i els hi vaig dir, bueno, ha llegado un nuevo profesor de defensa contra las artes oscuras. I només es van riure 3 persones. Ostres, ja. I llavors... Aquí veus ja, et quedes a quadres, jo ho he dit pensant, perquè jo no era tan fan de Harry Potter, jo només vaig veure les pel·lis, no vaig llegir. Però igualment tothom Però no van riure perquè no tenien la referència. No tenien referència, van dir, què està dient? Tothom ho hagués sapigut a la nostra... al nostre curs. Em va sorprendre molt. Bueno, i varios, perquè són adolescents i no riuen de segons què. O sigui, hi havia aquesta cosa de no me voy a reír todavía, hasta que no me ganes el corazón, no? Com no me río de tus chistes. Quina merda de criatures, els adolescents. No, la veritat és que són supermacos, ja els tinc bastant guanyats, però... Sí, però bueno. Aquest era... Hi havia una assignatura a Harry Potter que cada any canviava el professor, era aquesta, no? Per això la conya era... I perquè l'Albert tampoc ho hagués vist. No, sí, perquè estava... És que jo sempre em liava entre aquesta i com era l'altra de l'Snape. La de pocions, sí. Per això, Snape tenia el trauma de que ell sempre donava pociones i ell el que sempre havia volgut donar és defensa contra les arts. Això, per això em liava. El tema és que, clar, jo entrava d'una classe de filosofia i també volia... Jo ho havia mig pensat, deia, clar, després vaig tirar d'aquest fil i vaig dir filosofia és un poc defensa contra les arts oscures perquè bla bla bla. Però em feia gràcia l'arribada del profe nou, vaig pensar, per un alumne és molt Harry Potter, això de sobte s'ha ido una profe, llega profe nuevo, tal... Bueno, res. Recordo un cop que havia tingut un canvi de professor per baixa, portant un professor nou, i és veritat que la presentació era superimportant, és a dir, les primeres classes. La primera impressió. Sí. La primera impressió era com brutal, i és veritat que les opinions alienes dintre de la gent que podia marcar, que podia tindre més influència a la classe, eren superimportants també. Hi havia un professor que es va voler anar de listo, un senyor, un professor, que no vull dir el seu nom, que segurament el coneixeu, es va voler passar-se de jovenzuda adolescent i va ser ridícul. I els adolescents, juego con niños y acabarás mojado. No vols donar cap pista? No, però... Hauríem de tenir com un soroll de censura que poguéssim dir per entendre-ho nosaltres. Parlar, i després... comentem i... Es pot posar. Sí. Bueno, en tot cas això, que s'ha passat a ser guai i al final de ser guai el colega me río de ti, la confianza de asco. Sí. Me das la mano, te arranco el brazo. No, sí, clar, s'han de saber jugar aquests límits però sí, en efecte, la primera impressió és molt important. Ara el poder és no dir, no fer la broma. Jo recordo, tinc un trauma al col·le, que vaig anar a un col·le de mossens, i un mossèn, un col·le de cures, un cura em va dir, a vegades, un català, Tu vas anar a un col·le de cures? Vaig anar a un col·le de cures. Un cura deia, un cop al mes, una cosa així, anava a l'oratori i el cura et fotja la xapa. És a dir, a vegades, home, està molt bé ser graciós, però a vegades s'ha d'escoltar els altres i a vegades no t'has de riure massa de la gent i sempre has d'estar atent i a vegades podeu fer l'esforç aquesta setmana de, si teniu una broma molt bona, que fa molta gràcia, però és rient-te d'algú, no la feu, encara que sigui molt bona la broma. I jo tinc el trauma d'haver pensat, d'haver carburat, d'haver projectat bromes totxíssimes, boníssimes, en aquella setmana sobre algú, rient-me d'algú, pel fet d'haver-me de reprimir per ordre sacerdotal, per culpa que el mossèn ho va dir, que no féssim aquestes bromes, pues no he dit les bromes, les tinc com allà reprimides, les bromes. Si et venen, les pots treure, Sí, em venen les treure. Senta't lliure de... Sí, tio. És un espai de seguretat aquest, aquí no hi ha... I a vegades em passa que tinc moments on rajo existencialment de la gent com a defensa pròpia. Perquè crec que no he rajat a temps... Per aquell esdeveniment, Per aquell esdeveniment del mossèn, que bueno, és un esdeveniment de petita escala, m'ha passat després amb altres mossèns que m'ha dit coses similars i jo ho he associat amb aquesta primera sentència o consell del mossèn. Llavors jo ja ho associo. Quan ho diu mossèn al donar tarima, cobra una dimensió diferent, ho tinc imprès a la ment, filtro, em reprimeixo, sesgo el meu pensament i sí que és veritat que a moments on necessito alliberar-me, on tinc molta merda, necessito rajar. Da igual que sigui just o no, però insultar a gent. En plan síndrome de Tourette. Em fico a insultar la penya, t'ho juro, és molt heavy. Està molt bé, si és un impuls... O sigui, vull dir...
Està molt estigmatitzat ara mateix el raje. Ja, a mi, No? Està per com mi molt és mal vist. natural, o sigui, per mi és natural. Ja, Bueno, no, sí, natural. no, és totalment natural. Per això, que si és en la mesura en què és un impuls natural, d'alguna forma, és a dir, hem de buscar en quina mesura pot ser més sa, sobretot per nosaltres, però d'alguna forma... És que ara clar, vinc molt amb Nietzsche, i tot el que sigui un impuls natural, si està de partida, d'alguna forma ha d'estar present, no?, a la vida, i tot el mecanisme per intentar negar-lo, hi ha algo turbio ahí. I jo ho entenc, entenc que a més, si sobretot el que dius, si és una cosa que en la teva adolescència, quan un mes necessita rajar, a tu especialment perquè tindries aquesta tendència, et van matxacar amb això, no? Et van dir, no hagas esto. No tant rajar, sinó el que tu dius, realment és pura creativitat, és trobar el punto de flaqueza y hacer una broma brillante a partir de eso, ¿no? que és dominar l'altre a través de l'humor, i que és una cosa molt maca, no sé. Sí. Recordo un cop que estàvem a un berenar i hi havia dos professors. Merendola, Merendola. Merendola post-cole, merendola, professors parlant, i jo aconsegueixo infiltrar-me, acoplar-me a una de les conversacions que estaven tenint dos professors. Els dos professors estaven parlant d'un alumne de la meva classe. Jo em vaig fotre la conversa i vaig fer un comentari, bueno, els vaig notar receptius amb mi, vaig notar que estava dintre la conversació, i van dir alguna cosa al respecte que jo volia fer una rèplica rajant d'aquesta persona, aquest alumne, que jo compartia classe amb ells, estan amb els professors, conversació, i quan anava a fer la gran rajada d'aquest alumne del qual els professors estaven parlant, vaig com aixecar la mà, vaig obrir la boca, vaig mencionar el nom d'aquesta criatura pobra, i quan anava a dir la gran rajada, un dels professors a mi em va dir: mira el puto Nacho este, cómo se iluminan los ojos cuando quiere rajar de alguien. ¿Cómo se le iluminan los ojos? Pues que me fa una ràbia, ¿sabes? ¿Cómo se le iluminan? Ai, que injust, tio. Bueno, pues això... Aquest podcast és la teràpia del Nacho. Sí, una mica sí. Però escolta, és veritat que Nietzsche es veu que va influenciar a Freud. Sí, moltíssim. En què? Freud no ho va admetre mai. Puto soberbio, no? Soberbio, pecado. Jo el poc que sé de Freud, tot ho he llegit en Nietzsche. Jo no he llegit... Bueno, sí que he llegit només un llibre de Freud, però molt Què poc. diu Nietzsche que després agafa Freud? Però totes les coses que sí que sé de que m'hagin dit a una classe en plan en general, no sé què, hi ha un inconsciente, no? O sigui, tenim algú dins que ha estat reprimit, i aquesta repressió té dos capes, que una és la individual, o sigui, la que fem nosaltres mateixos com a individus, i després hi ha el superior, que és l'estructura cultural, social de repressió. Tot esto està en Nietzsche, tot. Amb altres paraules, però sempre està. Sí, I la idea de que hi ha un com a impuls manera. interior vital que és més inconscient, que és més impulsiu, que és, per tant, més nostre. O sigui, sobretot el tema central, perquè la idea de que hi ha algo raro o inconsciente entre nosotros ja estava. Perquè qualsevol persona que somia, per exemple, ja sap que porta algo a dins. I en la literatura, que no ha sobretot, refinat. I en la literatura ja estava està. superpresent, i per això a Freud l'encanta recuperar-lo. Però Nietzsche és dels primers, o potser el primer famós, que diu: esto somos nosotros. És a dir, no és solo una cosa rara que tenemos, sino... Hi ha un moment, inclús Nietzsche diu, quan tu somies y somies, por ejemplo, que te lías con alguien que después dius, what the fuck, porque me he liado con esta persona en este sueño, no me representa. Diu, esto te representa más que lo que haces en la realidad. O sea, esto eres tú. Porque la realidad estás muy más condicionat por toda esta movida de la moral y de no sé qué, que no ets tu, que és pur, no? Bueno, pues Freud, jo tot el... Clar, parteixo de la ignorància, de més ignorància respecte a Freud, però tot el que he sentit d'ell sempre he dit, és que esto està en Nietzsche. Sí, i Freud ho passa malament perquè quan intenta portar tot això al camp científic, òbviament rep burles i tal, però Freud també senyala com algo dolent a l'inconscient totalment alliberat. Vull dir, l'inconscient sempre ha de tenir com un filtre, un marge, perquè si no, no es pot viure en societat. Clar, Freud ho diagnostica, però le parece bien, ¿no? O sigui, jo crec que si más ella el que vol és, assumint que esto es así, que si la gent té problemes, pues intenta tractar-ho assumint que esto tiene que ver con esta parte, ¿no? Si fer-ho servir com a eina mèdica, perquè en el seu cas ell era metge, ¿no? Encara no existia la professió de psicòleg com a tal, ell era así más médico que cura tus problemas a partir de intentar sacar lo que hay en tu consciente, sea por análisis Al principi de sueños, per hipnosis i després per ja, com es diu, teràpia associativa, bueno, això d'anar parlant, lliure associació d'idees i vas traient. Vas traient el què? Les coses que tens reprimides allà
La hipnosis també, com és una hipnosis? A nivell modern, tens alguna idea de com podria ser una Ni idea, no sé, hipnosis? és que he fet ara literatura i psicoanàlisi, llavors sé una mica, ostres. però m'ho vaig plantejar, en plan, la hipnosis avui en dia funciona? I es fa servir per deixar de fumar. Ah, I funciona. Bueno, funciona, quin soy jo per dir, però molta gent, la gent que ho fa servir diu que funciona. Fa no vaig veure una entrevista a algú, no sé qui, que deia he dejado de fumar con hipnosis. O sea, había probado todo y he dejado de fumar con hipnosis. el tema amb Freud era quan acabava l'estat hipnòtic es tornava en l'estat inicial del pacient, o sigui, no ho havia sanat. Una cosa, en societat es pot ser amoral? O sigui, es pot no tenir moral convivint en societat? Visquent en societat, sabent-te partícip Quina pregunta, d'una no? societat. No sé, és que estàvem parlant d'aquestes coses. No, això és el que em pregunten als alumnes quan parlem de Nietzsche i em deixen Merlí. la resposta. Merlí. T'has de presentar com a Merlí. No, Te dejan no he vist, tocar. jo no he vist Merlí. M'ho van dir vindre uns alumnes i em van dir, has de veure Merlí. Us faré És que ara trempar. ja no ho vull veure per la pereza de tot Però que és un esto. professor de filosofia. De ser profe de filo, ja està com molt ja És una merda de sèrie, però t'enganxarà des del primer Però el capítol. simple fet que hi hagi que ja hi hagi un personatge que és el profe de filos que ja fa molta mandra. Ja, però és De molt filo- TV3, això de... Ja. Una cosa, però el sé, rotllete... La filosofia ens fa pensar... Però el rotllete és entre els alumnes o entre el professor està ficat en rotlletes raros, també? El profe també té els seus rotllos. Però no és com física o química, que els rotllos traspassaven... En física o química els rotllos traspasaven frontera. Sí. Traspasaven la quarta paret de la docencia. Sí, exacte, sí. En sèrio? O sigui, els lius no només eren a la sala de professors, sinó... Havia ligues entre profe i alumnado. Sí, Hòstia. sí. A física o química surt la que després és la Tòquio, La Úrsula Corberó. Úrsula Corbero, que és la... Per cert, vaig a un programa de la televisió i una de les preguntes que em van fer és quina és la noia espanyola amb més seguidors a Instagram, i jo pensant que era Rosalía, era la Úrsula La Corbero. Úrsula Corberó té més seguidors que la Rosalía? Sí. Jo hagués pensat, ojo, m'has metido Esther Expósito o Expósito, no sé com es Sí, no sé com Esther s'escriu. Expósito. Que és altra, no sé que és famosa per Élite, crec. Sí. Pensava que era aquesta. Sí. Bueno, és Úrsula Corbero quan vaig al programa de televisió. Que per cert, aquest programa el podreu veure el mes que ve. Aviat, sí. Quin programa? Bueno, el que va anar al Nacho. A TV3. Clar, és veritat, quan surt això? Surt D'aquí ja? un mes, d'aquí... Aviat, sí. Hòstia, aviat, sí. que estaves parlant d'això. TV3. és que ara estava un punt... TV3. No vull donar més No, detalls, passa va. res, està bé. Home, sí, fem un podcast de comentar. Comentar, reaction. Posem live reaction, la pantalla, una pantalla, Sí. la nostra pantalla petita a sota. Perquè el programa encara ni ha sortit, o ja surt. No ha sortit, sortirà d'aquí... No, però no vull dir només el teu, pocs sinó el dies. programa format. No, ha sortit, s'emet activitats i diumenges a TV3 al migdia. Ja està, ja està. Sí. Xavi, mires la tele o no? No. Joder, fa molt que no miro la tele. O sigui, recupero programes de televisió. Estic molt enganxat amb el tema Rocío Carrasco. Què cony passa? Jo Ostres, parlo d'una amb La és que no he Vanguardia. volgut entrar perquè no paro de veure això, però m'he pensat que era Però com és que alguna... portem molts dies sense Una parlar. xafarderia molt gran i no he volgut entrar. Pues està tot allà La xafarderia gran. políticament, o sigui, és el cor ja explícitament, ja feia molt temps que això havia passat, però explícitament el cor ha traspassat a la política. O sea, el corazón ya es La tan Irene importante. Montero opinant a Sálvame. A Sálvame. Present. Sí, no, o sigui, videotrucada, però Hosti. el Los Santos parlant del tema el dia següent, o sigui, ja està... Com que és que el Xavi aquí és el nostre expert en això. Però bueno, feia temps que no parlàvem I i un jo resum breu haurem així de fer... de què va la cosa, quin és el kit de la qüestió? No, una noia que està denunciant els maltractes que ha anat patint al llarg del temps i... O sigui, Però qui és aquesta? És La filla de la tele? Rocío Jurado, Vale. Per la gent que no sàpiga qui és la Rocío Jurado, qui és una la Rocío cantant la más grande, que li deien, una de les últimes folclòriques espanyoles. L'última Que diu Lola folclòrica... Flores? Exacte, Rocío Jurado? No, Jurado. per la gent que no sàpiga, Sí. Sí, la cançó de Como una ola és seva. No sé si ubiqueu. Como una ola. És així. Com Sí. una despedida. Sí, aquesta. Perfecte. És que preguntava això de la televisió, que miraves. L'altre dia
treballo a una cafeteria, doncs amb un client li deia, ahir va jugar al Barça, no? Doncs ahir estava currant i vaig preguntar a aquest client que entrava per un croissant de xocolata i un cafè amb llet, i a quina hora fan el partit del Barça-Madrid? I em va dir, el partit és a les 9. I vaig fer la pregunta més boomer que podies fer de cara com a rèplica i vaig dir, i és en obert? Ojo. I em vaig quedar... A més, és una pregunta que no t'afectava de res, no? Segurament. No afectava res, perquè no tinc tele, jo no tinc tele. Això, no perquè tampoc l'haguessis mirat, no? No, però era com la inèrcia de... Sí. Clar, perquè quan un està darrere la barra, a una cafeteria treballant, o com un cambrer, un ha de tindre o ha de desenvolupar el poder de crear mini-històries, microrelats, parlar del temps constantment, parlar de merdes que han fet per la tele, parlar de coses, de buscar coses que un comparteix amb el client. A més, que suposo que el gruix dels clients serà uns clients més o menys d'aquesta edat, no? Sí, serà un tio de 40 anys. Clar. Sí, sí. Ja han obert i el Pau se m'ha quedat com what the fuck la pregunta. En plan, feia anys que no me la feien. I jo, joder, feia anys que no la deia tampoc. Joder, what the fuck. Clash, boomer. Però ara jo també encara més boomer perquè aquesta pregunta és una cosa del passat. És a dir, ara ja no hi ha... Perquè no hi ha res per obert, ara. Ah, no? Has de pagar els partits. Mai es fa un partit del Barça en TV3? No. No sé si d'algun amistós, alguna cosa potser es fa, però... És que fa molt clar, jo abans sí veia molt el futbol, però això també, hi ha coses que estic recuperant molt, que és una cosa molt maca també de ser profe, que no ho havia pensat fins que m'ho he trobat. Recuperar una mica, no?, certes coses de l'adolescència o tornar, clar, coses com el futbol. Sí, sí. Que no és una cosa només d'adolescència, però... Jo ahir ho pensava, que quan em vaig enterar, quan vaig arribar a casa de que jugava al Barça-Madrid, dic, ho he aconseguit, m'he creat un nucli de gent i d'amistats que no segueix el futbol, per fi. Que no sé res, que jo no sé res. Però una altra pregunta molt de boomer, els teus alumnes miren el futbol? No? Exacte, i aquesta és la pregunta que jo em feia, jo pensava que no tant. És a dir, jo segons tenia entès, i miraven més tuits. M'agradava la idea, perquè a mi el futbol em sembla molt bé, no sóc el típic antifutbol, el futbol és de borregos, però el que em sembla raro és que el 90% de la gent hagi de saber què ha passat en el Barça-Madrid quan és una cosa tan concreta, és com una afició molt concreta. I jo sóc molt fan que la gent que és fan, o sea que, volviendo a Nietzsche, su impulso vital natural es ser muy futbolero, pues molt bé que es recreïn el futbol, però em semblava de borregos i absurd que tots haguéssim d'estar amb això, no? I jo tenia entès una de les coses que m'agrada de la nova joventut. Hòstia, és que ja... Bueno, però és que en teoria... Se ha enriquecido. Se ha enriquecido. Enriquecido en el bon sentit, que és que està molt valorat. Això de les estètics que parlàvem... I s'ha compartimentat, no? Exacte, aquesta és la paraula, s'ha compartimentat. Això de les estètics que parlàvem abans és molt bon símptoma de que a nosotros se veía las modas. En plan, este año está de moda esto. Pero las esthéticas es de, no, yo estoy mood Dark Academia. Y no solo en general, sino a lo mejor solo hoy, ¿no? Y me mola hoy el rollo Harry Potter académico, Oxford, no sé qué, pero ya está. Pero mañana esto, o a mí esto y al otro lo otro, no sé. I que el futbol s'englobi dins aquesta cosa, no? És com una estètica. Però, de les primeres preguntes que em fan molts és els alumnes, en plan, típic moment blancazo, no sé què dir, o estic parlant i em quedo en blanc i algú pregunta, ¿de qué equipo eres? Clàssic, és un clàssic. I què contestes? Però en moments molt políticament tensos, perquè em dono classes per si a casa un col·le molt pijo, molt catòlic. És realment molt catòlic, Miquel? No, és veritat, se m'ha escapat el molt catòlic i és fals, no és molt catòlic. A tot això és que estic segur que algú, o company de feina o alumne, acabarà veient aquest podcast. És un molt bon col·le, ja està, deixem-ho aquí. És un bon col·le, ja està. No? Així quedarem bé. És un bon col·le, hi ha diners. Si hi ha diners no es pot no fer un bon col·le. Un col·le és bo sempre, perquè és un lloc on la gent va aprendre i a formar-se. Un col·le és bo sempre. Exacte. Molt bé. Per mi una cosa que té que... Bueno, no, és que no. Està molt bé, és un bon col·le. Bueno, quin equip ets? I que em feia gràcia perquè jo estava com tocant límits, perquè dono filosofia i dono història. Història, per exemple, estem donant el naixement del feixisme a Itàlia, llavors estan tocant temes com molt extremos, i llavors jo estava sent ja quasi molt, era molt evident mi perspectiva de les coses, i llavors hi ha algun alumne pues así fachilla, i clar, jo pensava que ara me van a saltar, saps, o me va a decir algo. Pero su gran drama era, pero eres del Barça o del Madrid. O sea, las cosas claras, las cartas sobre la mesa. Muy bien Nietzsche, muy bien que la religión es un invento para tal, el Barça o del Madrid. I em va sorprendre, i a més la primera persona que em va fer aquesta pregunta va ser una tia, que encara em va fer més gràcia. Una que és com la jefa de la classe. Jo és que tinc la teoria...
tinc la teoria, com a profe, o sigui, una de les coses més importants que s'ha de saber fer, fora de tota la merda, bueno, merda no, és molt interessant, de la pedagogia que m'estan ensenyant al màster, de les escoles pedagògiques i bla bla, todo es intentar sobrevivir. Y una de las técnicas de supervivencia es la técnica de la abeja reina, que es detectar quién gobierna la clase y que sea tu fan. O sea, caerle bien a esa persona. O sigui, és un desastre intentar caure-li bé tota la classe i ir de profe guais, això és horrible, però una cosa en la que sí s'ha de ser maquiavèlic és detectar el jefe i a esa Que persona... no té per què ser, per exemple, el delegat. No té per què coincidir. No, de fet, no, clar, de fet molts cops no. Ja parlarem de delegats, Bueno, i res, pues, aquesta persona que em va fer la pregunta era l'abeja reina de sa classe. I clar, aquesta me l'havia de guanyar i vaig encertar la resposta, perquè me la jugava tot allà. Ah, sí? I vas mentir o no? No, jo vaig dir, ara ja no segueixo tant, m'agrada molt veure el bon futbol, el que passa és que per mi, no sé, cada cop em marca més distància el veure que és tota una cosa de mercau i tal, com que m'interessa menys, però jo era del Barça. I és com, hizo un respiro de alivio. Va dir, molt bé. Com has passat la prova, saps? L'abeja reina te aprova. També et dic... treballar a Barcelona... No, bueno, en aquell col·le estem parlant d'una escola de Sarrià, nens tal, el 80% són de l'Espanyol o de Madrid, eh? Sí? Sí. Clar, ahí hay que... Sí, aquí hi ha gent que es defensa en això. Sí, la majoria, molts són de l'Espanyol i si no, molts són del Madrid. No, clar, sempre hi ha l'Espanyol, però ni que sigui per número, no? Jo pensava que sempre hi hauria més gent del Barça que de l'Espanyol, no? Però bueno, sí. No he obert aquest debat. Ja. No he obert aquest tema. He desplaçat sempre el subject perquè no m'interessava. Però m'ha sorprès, així com en general, pels nostres seguidors que també es preguntin si la gent jove segueix seguint el futbol, en efecte sí, i en efecte és un tema que m'ha donat nostàlgia i tot, que era un tema com a classe, el tema a comentar després d'un partit era el partit. Llavors és el tema principal. Sí. Això i el que ha passat a la Isla de les Tentaciones. Home, Uau. És el gran tema. Que estic pensant que haig de començar-ho a veure per poder-ho fer servir com a material. Perquè jo intento posar exemples... Hi ha tema, hi ha tema. Però jo ho vaig a veure, perquè vaig dir, per això per ètica, per tot el que és... Com a mínim per posar exemples, no? Com de presa de decisions, tal, en què et bases, si ets més utilitarista o més deontològic o no sé què, pues segur que en la Isla de les Tentaciones hi ha molt material. Hi ha molt... Tu l'has vist, Xavi? Jo confesso que no l'he seguit gaire, però tinc uns amics... M'encanta que et confesso. No són perquè en teoria hauria d'estar allà a tope, perquè és que hi ha molt material des del punt de vista de les humanitats. Sí. Un humanista, o sigui, és que m'ha encantat, perquè normalment algú diria, confesso que ho veig. No. I m'ha encantat que et confesso que no ho veig prou, com a bon humanista que ho hauria d'haver seguit, perquè tinc uns amics que ho han estat seguint i és que han fet un vídeo analitzant-ho. En sèrio? No, en sèrio, ho hauré de veure, ho dic fora ironia. Recentment hi ha hagut una aliada, hi ha hagut com un trio amoroso, hi ha hagut un moviment... Hi ha hagut un nou Estefania. Està ben un hit del nivell de... Perquè a mi em va arribar, jo sense haver vist mai... Fa un mes, una cosa així, va haver un movidote que va sortir a la premsa. Sí, la noia aquella... Hi ha com un trio amoroso, el Manuel, no sé què... Voleu que truqui algú que... Jo conec una persona que... Home, coneixem una persona que... Puc trucar-la? El Carlos. Sí. Bueno, de mentre, Nacho... No, digues. No, sí, anava a parlar de la ràdio. Cada dia estava escoltant la ràdio, que clar, com no tinc tele, no estic massa al dia. No? Miro qualsevol merda de la televisió que m'interessa, ho puc mirar online, no? Però és un altre rotllo, és un altre format, és una altra voluntat. A la carta, no? Sí, no t'ho trobes, vas a buscar-ho, no? No és allò que et sentes i fiques a tele, no? Com esperant a que vingui quelcom d'una pantalla. L'altre dia passava per no sé quin bar, o estava en un bar i escoltava la ràdio. I em va sobtar molt que era un programa de ràdio on sortien 3 o 4 persones parlant, no masses, ¿vale? I un dels que estaven sentats a la taula feia veus, imitava a altres personatges que mai s'haguessin passat al plató. Per exemple, un Mariano Rajoy o un Iglesias o altres polítics d'aquesta calanya. Sí, imitar la veu i fer conyes com molt risses. ¿Vale? Jo de petit sempre ho he odiat, en plan, que asco, no? En plan, li fiquen veu, o sigui, en veu d'aquesta persona diuen coses que aquesta persona no diu, ¿vale? I sempre ho havia denegat i ho havia com condemnat i sempre havia canviat com havia resintonitzat la ràdio cada cop que escoltava una merda per l'estil. Però reconec que estant al bar, un cafè i escoltant de fons la ràdio, em va encantar. O sigui, la capacitat que pot tenir una persona de ficar veu
en nom d'una altra i fer-se passar per una altra persona per ridiculitzar-la, em sembla brutal. A mi sempre tio. m'ha fascinat si es fa bé, perquè després n'hi ha que ho fan malament, però si es fa bé, i clar, a més només comptes amb la veu, no comptes amb la gestualitat o tot això, doncs... Sí. Però això em va deixar flipat. I ara molaria molt fitxar algú que sea el mil i una voces, que puguis estar aquí rajant, ficant boza. Però veus molt parides, en plan, Mariano Rajoy és la mítica, no? Sí. Però sí, tio, em va encantar. La ràdio. Volies trucar algú o no? Volia trucar algú, però és que no tinc el mòbil aquí. Tinc el mòbil a la cuina, s'està carregant. Però el puc trucar, Jo el tinc aquí. Sí? Vale, doncs és una... Sí. Aquesta persona que vol trucar a l'Albert, si no m'equivoco, estan parlant abans de l'Isla de les Tentaciones, teníem aquest dubte de què ha passat fa un mes, concretament, que va haver molt rebombori en un dels episodis, en un dels moviments que va haver entre les parelles d'aquestes illes, no? Més cap aquí? Bueno, no, perquè a vegades peta molt fort. A veure. Estem trucant a aquesta persona. Albert, dime. Estoy justo llegando a casa. Sí, buenas, Carlos. Estamos aquí con Nacho, con Miquel y con Xavi, no sé si conoces, grabando el podcast. Y te queríamos hacer una pregunta. No sé si estás muy al día ahora mismo de la Isla de las Tentaciones. Se acabó, ¿eh? Un poco. ¿Nos puedes decir cuáles son las últimas novedades? 5 cèntims. Repite la pregunta. Que si nos puedes decir cuáles son las últimas novedades. Al salseo más grande. El salseo más grande yo creo que ha sido porque solo ha habido una pareja que ha sobrevivido a la isla. Y el salseo más grande es que una de las parejas que rompió, que fue muy polémica, porque una chica se empezó a liar con uno de los tentadores prácticamente desde el capítulo, como que se estableció una relación muy estable entre el tentador y la chica, que ha dejado a su pareja y tal. Tentador. Y ese chico, cuando se acabó el programa, se ha liado con otra de las del programa. Entonces ha habido más salseo fuera del programa, después del programa, que en el programa mismamente. Ojo, Una metaisla. Claro. Però Y molt... los salseos los sacan pues más programas como Supervivientes, Debates, Y de así se nutre todo Telecinco. es transprograma, de un programa a otro, de la Isla de las Tentaciones, los Supervivientes y Claro, tal. toda la isla se hace famosa por el cotilleo, luego los llevan a Supervivientes, a los hermanos... Para mantener el... O sea que de alguna manera la isla es la antesala, es el prefacio. Si triunfas allí, te quedas. Es la entrevista de trabajo, es la entrevista. Si tú la pasas, te quedas en Telecinco. Vale. La isla de las Vale. Tentaciones. Bueno, pues muchas gracias, Carlos, por esta pequeña información. Última pregunta. ¿Crees que el Dandy va a ir bien a Supervivientes, bien a la isla? El Dandy sería un buen participante para ir a Supervivientes, yo creo. La isla no pega mucho, ¿no? Físicamente. En la isla no, porque yo creo que no tiene ninguna pareja estable ese señor o tampoco tiene la capacidad física de ser tentador de nadie. Claro. Vale. Bueno, muchísimas gracias, Carlos. Vale. Gracias, Venga, Carlos. hasta luego. Adiós. Adéu. Me parece la figura del tentador. El tentador. Això algú ho haurà d'explicar i potser el més oportú és el Xavi. Perquè, o sigui... Però és que estic meravellat perquè ha fet un anàlisi de lo que és Telecinco brutal. Sí, clar, perquè tots aquests programes són de Telecinco, no? Sí, Mediaset. Sí. Del... com es diu ara? No em sortirà el nom, a l'italià. Berlusconi. Però el que dirigeix. Però Berlusconi està en la movida Mediaset. Està en la movida. Sí. Però, o sigui, Sálvame, que seria com el programa estrella, és un programa de cotilleig que comença parlant de famosos i al final el tema del programa s'ha convertit en els temes dels propis col·laboradors. Els propis temes, sí. O sigui, els propis programes de Telecinco. No? Exacte. Sálvame com el I no només organizador. de Telecinco, sinó d'ells mateixos. O sea,
Tú hablas de los entre colaboradores. Exacto. En plan, los tertulianos que invitamos el sábado pasado se liaron, vamos a hablar de esto. O nosotros mismos nos hemos peleado entre nosotros y ahora vamos a hablar de lo que ha passado i tal. És que, tio, has d'entrar una mica més això. I llavors, crec que va ser... M'ho estic perdent. No, em sento, sí. Va ser a Rusia que, joder, esto funciona, tal, queremos hacer nuestro propio Sálvame. La isla está... vale. El Sálvame. Y les iban a decir, no podéis porque es que necesitáis a personajes que España lleva alimentando durante años antes de Sálvame. A Rússia ho volien adaptar Sí, pero es que es imposible. Fa no es falta pot. un... O sea... Rusia no tiene una Belén Esteban, Rusia no tiene clar, però una... per algun moment has de començar, no? Sí, Però t'has d'anar treballant, no? Has de començar... I això ja depèn dels personatges en si. O sigui, ha d'haver aparegut una Lola Flores que crea un imperio alrededor, una Rocío Jurado... O les periodistes, ara, una Rosa Benito. Una Rosa Benito no està a Rússia, llavors... Home, els russos jo crec que tindran material, Potser Segurament, una mica diferent, però no el pots copiar directament. Però material molt Sí. diferent. És que seria gent allà com... Bueno, estava pensant en una paròdia molt del segle XIX més que d'ara. No sé com és la Rússia d'ara, però m'imaginava gent com molt ratllada de hace 20 anys maté una vieja, saps? I com porto 20 anys bevent... Sí, però bueno. Bueno, Albert, li has preguntat al Carlos, aquesta persona que ens ha ajudat a ficar en context el que realment era l'Isla de Tentacions, aquest programa tan viral entre els alumnes i no tan alumnes, programa més per Telecinco, i no tan alumnes, també per professors. És una gradació, no? També per professors, que no ens explicaves. Ha estat el tema Dandy. O sigui, has preguntat al Carlos pel Dandy. Sí, que el Dandy seria Supervivientes... per si algú no sap qui és el Dandy de Barcelona, és un personatge, no? més o menys viral de Barcelona, que és com l'antítesi d'en Dandy, no? Tu i Nacho sabeu fer el sorollet? Sí, que sempre fa com... I fa com, bueno, un xiquet xiulet molt més ben fet i molt més... Sí, l'altre dia, treballant a la cafeteria, va vindre un client i vam estar parlant del Dandy, ¿vale? Llavors, hi havia una tercera persona a la conversació que estava com molt out perquè no tenia ni puta idea que era el Dandy. Llavors li tenia que explicar ràpid, perquè hi ha clients, hi ha cua, tenia que explicar ràpid a la velocitat d'un cafè qui era el Dandy de Barcelona i no sabia per on començar. I havia de començar pel principi, que és això, el Dandy és un tio que s'ha fet viral per fer xiular S'ha així. fet viral per això. Sí, viral per això. El Dandy és el seu silbido. És que no sé per on començar a És explicar-lo. com la seva marca personal, però és un senyor que ja... Imagino que... El seu logotipo és És acústic. que va de dandy, però físicament és com el contrari d'un dandy. Part de la seva viralització és aquest... És un torrente real, no? Una mica. Sí. Va d'aquest... I que s'enorgulleix de fer-ho, S'enorgulleix no? de ser un senyor... I que va dir, que de fet, que tot això ve perquè va dir que aniria a Supervivientes. Va al gimnàs, de fet, i a Instagram fa stories Està conforme intentant- està ficant-se en forma a poder anar a Supervivientes. Perquè Supervivientes, jo això sí, haig de dir que vaig veure-ho fa molt de temps, de petit ho vaig veure algun cop. Quan en teoria, i crec que era l'origen del programa, és a dir, abans, els realities, ara hi ha un orgull reality, ¿no? Ha habido una explosión de estamos orgullosos de que esto es un reality y vamos de cara a lo importante aquí son los dramas. Però potser m'estic triplant, no recordo bé, però crec que abans Supervivientes és d'aquests realities que, com OT, per exemple, s'havia d'amagar a la idea de que tu el que estàs fent aquí és una altra cosa, no és salseo, sinó tienes que sobrevivir en una isla, no? I d'aquí el nom, i d'aquí que abans hi havia proves físiques. Encara es manté això. Encara hi ha proves físiques, sí. O sigui, cal... Sí, certament. I una altra cosa és que, per exemple, a la Isla de les Tentaciones a mi em sembla que no cal ser famós per anar-hi, no? Cal ser més o menys un perfil físic d'Instagram, no? Com està patat, o si ets una noia, bueno, no? Que està també molt prima, molt tal. Aquest tipus de famós que sobretot és de Telecinco, que és d'herència molt warholiana. Tu ets famós no perquè hagis escrit un llibre o tinguis un grup de música, no, però, sí, sinó per la teva personalitat. Però el que jo vull dir és que, en canvi, a Supervivientes sí que van famosos, no? No sé o sigui, si tots són crec que hi ha anat la noia aquesta del pòquer, també... Més que famosos, potser... Ja, coneguts, bueno... Molts que hi van, imagino, si són famosos que estan començant a ser-ho en aquest circuit, no? O sigui, gent que ha anat primer, el que tinc antes que passa molt és he anat a Isla de las Tentaciones, no he tenido suficiente, o al revés, eso era la entrevista de trabajo, com diu el Nacho, y un siguiente paso puede ser Supervivientes, ¿no? O soc influencer y tal, y va, mi salto a Supervivientes, sí, ¿no? Com, exacte. De ver com me seguís. Ja, no sé ja si de... molt interessant per refilar i donar-li una mica més d'intensitat a esto i connectar amb l'inici el que estaves dient al Xavi de l'herència warholiana d'aquests personatges. Warhol crec que diu alguna de
en el futuro todo el mundo será famoso. 15 no? minutos. Durante menos tiempo. Sí. Però que defineix molt bé, és com una anticipació total de tot el que és Instagram, influencers, realities, en general, que constantment hi ha famosos però molt breus. Estefania. Sí, la va clavar bastant, no? Coses... Com, podries fer com una mena de... Joder, m'hauria de preparar. Entre humanista i alhora expert en aquestes coses, una mena de centralitzar això. Uau. M'ha molat molt això de que no ets el teu treball, no ets el que crees, sinó ets el que ets la teva personalitat. I això és el buque insígnia, no? I això és el motiu pel qual et volem. No pel teu treball, sinó per com ets. Em sembla una mica fake, o sigui, no m'ho acabo de creure. Aquesta imatge. Em sembla molt utòpica, molt ideal. O sigui, no crec que ningú estigui on està només per la seva personalitat. Sobretot per la seva feina. No només per la teva personalitat, però hi ha aquest afany de reivindicar la personalitat, no? Reivindicar... Però en aquests casos no es pot dir que la gent de Supervivientes faci una gran feina, no? Per exemple. Vale, no, evidentment que Supervivientes és un espai tancat, no? I en aquell pati, en aquell jardí, poden agafar qui la gana. Però a nivell warholià, que un tio als anys 60 digui això i d'alguna manera s'apropi a el que realment... Ara mateix, recentment, fins no fa massa, estic treballant a la cafeteria, estava treballant a un hotel, no? I en aquest hotel sempre m'ho deien, et volem aquí per la personalitat. Màquines que facin la teva feina podem trobar moltíssimes, però ara entes capaces de humanizar el servicio, només fortes personalitats, per tant em deien no anulis aquesta personalitat. De fet, el model de negoci hoteler està canviant, ja no són hotels rígids on veus gent amb uniformes, amb l'esquena recta, que sembla que s'hagi fotut un pal pel cul, no. Veuràs gent molt flexible, molt propera, humanitzant-se pel negoci, explicant amb un llenguatge col·loquial i apropant l'entorn d'una ciutat o els localismes, apropant-los en tota una dimensió estètica des d'una posició de feina, de treball, a un client, no? Aquest és un model de negoci que està canviant, per exemple. Ve un robot i pot fer... Hi ha robots ara en el món de la cafeteria, no? Torno al món del cafè, que és on estic realment ara. Hi ha robots, màquines, braços elèctrics que et fan latte art, cafè, dibuixos brutals en un cafè. Latte art. Latte art és arte de la leche. Lo de les figuretes aquestes del món del cafè. Tractar la llet en propietat i fer dibuixos amb la llet, que jo faig. M'ha encantat aquest Patnodar s'ho miro en fer dibuixos amb la llet i algo per tractar la llet en propietat. No com... Bueno, que hi ha molts tipus de llet. No, i que és xungo, no, i clar, que tu... No, això no... Bueno, és molta pràctica, no és que sigui especial. És molta pràctica i, sobretot, més enllà de tractar la llet o més enllà de tractar el cafè, és també la teva impremta personal, com expliques el que estàs treballant, quina impressió dones. Tu estàs tractant, manipulant ingredients, productes que l'altra persona es ficarà dins del seu cos. Hi ha d'haver aquest carinyo. Sobretot quan treballes amb productes orgànics has de saber transmetre'ls, explicar-los, no? Llavors, una màquina és capaç de fer un latte art brutal, però no fa molt veia a Instagram aquesta màquina robot fent uns dibuixets brutals, latte art, no? I la pregunta que feien a aquesta història Instagram és: tu pagaries per este café? I la majoria de comentaris eren no. Paso, qué decepción, caretes, emojis de plorant. És una puta pena que una màquina faci un brutal. La gent vol un tracte una mica humà, una mica proper, i poder-li dir gràcies a algú, no? Potser. Això està molt bé. Però clar, sí, ojo, el gràcies com a... Poder-li dir gràcies a algú. El gràcies com a element de transacció humana. És que dir-li gràcies a un robot... Encara que sigui fals, quan diguem gràcies molts cops és fals, però igual, estàs dient un igual que tu. Quan et truca una cosa publicitària i és un robot i tot i així et surt com dir lo siento, o com per si algú ho sentís. Sí. Molt absurd, sí. Doncs aquesta imatge warholiana, no? Que importa, al final, davant d'aquest imperi de les màquines, ja no importa tant el que fas, perquè una màquina pot fer el mateix, sinó aquesta impronta personal, no? Llavors, tornant a Andy Warhol... Proposo aquí un moment, abans de tornar a Andy Warhol, ja que has parlat que has introduït un moment una frase de hi ha molts tipus de llets. Ja que havíem dit alguna vegada de fer algun altre tast, ara que també puc dir que t'estàs aficionant a diferents tipus de llets, fer un tast de diferents tipus de llets en el podcast. Res, continua. Doncs
No, doncs mira, no, com a matís, hi ha molts tipus de llet, però faré un matís. El Nacho, és que potser també encara posar més en context, és un expert, bueno, és un tastador de productes que habitualment no se sotmeten al tast. És algú que té molta capacitat per tastar fantas. Per exemple, et pilla una cas i diu sabor en boca, tal, i et comença Aftertaste. amb terminologia molt precisa, un tipus de beuratges que no solen estar, no és un vi, no és ni inclús un cafè, una cosa en la que certament el Nacho és un expert, o almenys la persona més experta que conec, però després s'ha anat tornant expert en aquest tipus de coses. Això de la llet no ho sabia, però pot ser interessant que ens facis un... Home, és el gran element de diàleg amb el cafè, i llavors és un element que més enllà de ser un enemic me l'he d'apropar. Perquè tu sempre has estat contrari, en general, no?, a posar-hi llet. Sí, fixa't que hi ha aquesta mania en assumir que el sucre és l'enemic, és el villano del cafè, quan en els rituals tradicionals cafè és una fruita que neix en una regió de l'est d'Àfrica, actualment anomenada Etiòpia. Doncs totes aquelles varietats de plantes, no?, de fruita del cafè que apareixen allà, totes són tractades a nivell local per les comunitats que hi ha allà, totes són tractades amb sucre. És la manera de tractar el cafè, de processar-lo, no?, de ritualitzar aquesta fruita. No, és una gran paraula pel cafè. Quan estàvem allà i ens feien la coffee ceremony, el que hi havia era una capa de 2 dits de sucre que es quedava allà baix. Tampoc ho remanaves, fotien tant sucre que ja la capa, alguna capa es barrejava i ja ho endolcia i la resta es quedava ja sucre a punta pala. No hi havia llet, però sucre sí, no? Sí, és com el gran villano del cafè és l'azúcar, i no és així, a nivell tradicional sempre ha estat present. I llavors ara hi ha, doncs, hi ha aquest reivindicar la puresa del cafè, no? Reivindicar sobretot d'origen, reivindicar el cultiu que hi ha darrere, la part més orgànica, reivindicar la planta i menys el procés que hi ha entre la planta i la copa, no? Cada cop un té més consciència. La copa, Bueno, és que el cupping, sí. No, molaria molt, i no sé si és així, que dins de la jerga de cafeteros a la tassa li digueu copa, per pura veneració entre la planta i la copa, li diuen copa a la tassa de cafè, no?, entre cafeteros. Has dit Etiòpia també. Vull aprofitar per treure un personatge que és no, ja tocaria. el que avui ens acompanya sobre aquesta taula. El que en hauríem de tractar, però és que tots els fils, jo abans, el que passa que no volia entrar a pelo, també volia aprofitar un tema, ara ho diré, però que m'està sorprenent que tots els fils porten cap a ell, perquè ara està a Etiòpia, però el fil d'abans, que és la idea de gent que és més famosa a vegades, o fer de la teva obra d'art la vida, no tant l'obra, estava pensant, això ho encarna molt bé. Digues. Amb Rimbaud, poeta francès. Rimbaud. Si algú no sap qui és Rimbaud, potser sap qui és Rimbaud. Para nosotros los no españoles, los no gabachos, vull dir, Rimbaud. És l'Artur Rimbaud. És que és veritat que, clar, si diem Rimbaud, és típica cosa que ho pots intentar dir... Bueno, l'Albert sí que sap francès, però clar, jo ho dic com per dir... No, sí, jo ho dic com perquè, sí, no sé, em sentiria com que estic com dient, no sé, bueno, sí. Però sí, suposo que en termes de, no sé, de Camilo José Cela, que deia Shakespeare, no, també. Hi ha aquesta opció, no? Em sembla millor que les opcions intermitges, que n'hi ha de moltes i molt nefastes. Sí, que és com fer una barreja que... Ara no se m'ocorre, però n'hi ha... Per mi, no? O sigui, sense dir la R... Però en plan... No sé, hi ha com... Veu una cosa molt pedant, molt concreta, però hi ha un filòsof que és... Ara ja no sé com es crec que en alemany és Husserl, però que la gent s'escriu H-U-S-T, la gent diu Husserl, com si fos anglès. Llavors fas com aquesta mena de barreja i tothom li diu Husserl. I és com, en espanyol l'entrada no es pronunciaria així, nosaltres diríem Husserl, i resulta que és el més, o sigui, que s'assembla més a l'alemany que la pronunciació, no? La vida de Pablo Hasél, del rapero. Bueno, jo recordo, vam quedar per anar a fer una calçotada. Anàvem en cotxe i va ser en aquell viatge de cotxe que tu i jo, Miquel, anàvem darrere quan em vas dir... A fer una calçotada? Sí, a fer una calçotada. Em vas dir, tio, hi ha un poeta francès... Fa quan, això? Que era un niñato, l'ha de patar, i el que em vas dir, Miquel, i torno a el que deia Robert Greene, que deia al principi del podcast, del poder del silenci. Un xaval que amb 17 anys la va patar fent poesia i que, de repent, es va callar. Emmudeció
Gambó, anant-se de viatge pel món, va voler deixar d'escriure amb les mans per començar a escriure amb els peus, caminant, avançant, i se'n va anar fins a Etiòpia. Gambó a Etiòpia, on va acabar, si no m'equivoco, fent liades gordes, no, per allà? No era un tio ingenu, era un tio bastant astut, i si no m'equivoco va acabar venent armes per allà, en plan, Esclaus, també, no? ¿Queréis armes? Tràfic d'armes, cafè, tornant al cafè a Etiòpia, inevitablement, a Etiòpia en aquell moment el que més es traficava era cafè, i el d'esclaus no estic 100% segur, Xavi, això... No em sona ni Em sona. També diré que jo vaig conèixer Gambó després d'una barbacoa. El Nacho va venir a casa meva i em va posar una pel·li... Tot l'eclipse. Tot l'eclipse, amb el Leonardo DiCaprio, el professor Lupin de Harry Potter, també, i moltes escenes homosexuals. Leonardo DiCaprio fent de Gambó, molt sexy, Sí. La pel·li és una puta merda. Bueno, jo la recordo com una merda. Sí, però DiCaprio està... Però DiCaprio està increïble de Gambó i està en su salsa de la vida. Tenia ja la mateixa edat, potser 17 anys o així. Sí. Charlottesville és el poble d'on ve Gambó. Charlottesville, per als Charlottesville. Perquè, clar, tenim en compte que aquest poeta va deixar d'escriure als 23 anys, o sigui, el que més... als 20 anys. Als 20 anys va deixar d'escriure. Clar, el que més empremta té, impremta, el que més porta aquest tio, la seva sang, la seva literatura, conscient o inconscientment, sigui la seva escola, sigui el seu poble, Charlottesville. De fet, deuen documentar una entrevista en el seu... documental. Bueno, és com un fals documental amb actors que fan com si fossin els personatges de la vida de... I un dels principals... Home, clar, és que hem de contextualitzar aquest pavo, sí. 1800, no sé quan és, però l'any important, 1870-1871, que són els 2 anys on ell escriu la seva poesia més important i són els anys de la Comuna de París, crec que és el 71, on Gambó s'escapa de casa a Charlottesville per anar a participar de la Comuna de París a París. Està enterrat allà, al poble, però hi ha hagut recentment una polèmica perquè se'l volia traslladar al Panteó. Bueno, explica-ho. No, és que he llegit el titular i no he desenvolupat que no recordava això, digues. Però crec que Macron es va oposar, l'han acusat d'homofòbia i moguda. Però jo no crec que Gambó hagués d'acabar en el Panteó. Exacte, és que jo estic en contra d'aquesta idea des de la perspectiva dels propis poetes. No era només Gambó, o sigui, la idea era... A veure, posar-los junts, no? Un conjunt de persones, per no insultar-les molt, direm, dins de la societat ben pensant políticament correcta, ha decidit que el més important a les vides de Gambó i Verlaine és el fet de que van tindre una relació junts. Quan va ser una relació ultratòxica, quan Verlaine va ser molt més feliç a les altres relacions que va tindre i quan els dos sobretot són poetes i són genis i estan molt per damunt del fet d'haver estat junts, és que això és el que més toca de moral, no? I els volien enterrar junts com a símbol de la homosexualitat francesa al Panteó on s'enterren els polítics, quan Gambó, potser Verlaine hagués estat a gust, però Gambó és la persona més antisistema probablement que ha existit i a mi és que em semblava un insult a Gambó. Què passa? Clar, sona molt maco, no? El rebelde tal, reconocerlo, i és com una mena de barreja, intentar barrejar tot, lo rebelde, Bueno, és una cosa molt francesa, en veritat, aquesta idea de fotre Gambó i Verlaine al Panteón, és on està enterrat Napoleón, enterrat amb Albert, hem estat Víctor Hugo també, no? Víctor Hugo també. Una supertomba. Víctor Hugo està allà? Crec que sí. Sí. Però és una cosa com molt institucional, no? Llavors, és com una mena de consolidar institucionalmente a alguien. Y es que a mí es que Gambó, pobre, es que si, no sé, si el cuerpo conserva algo de vida estaría retorciéndose ahí siempre, perquè és que és la cosa més antiinstitucional que hi havia. I a mi ja només em feia ràbia per això, perquè era molt explícit que era gent que no té mena de sensibilitat al que significa Gambó. És que potser han vist la pel·li de Tot l'Eclipse i no tenen ni idea. Que és molt fan, de reivindicar relacions homosexuals del passat contratemporals i tal, en el qual el nucli era això, però és que el més important d'aquesta relació és que és tòxica, és absurda i és destructiva. Obsessiva i destructiva en el sentit real. Arriba a disparar-se, no arriba a disparar-se i tot. També un dels llocs que se sap d'Etiòpia que va estar és Harar, no? On va estar, o sigui, de fet, no sé si l'únic lloc, però el lloc on està vivint és Harar, que és una ciutat molt interessant. I que és un lloc superinteressant. Comenta. No, Obre fina. És una ciutat que o poble, ara, és que no sé si és, bueno, no sé quina grandària té ara mateix, no? O quina tenia en el seu moment, ni quan es va començar a fer aquest fet d'acollir les hienes en la ciutat.
que em sembla una cosa superinteressant, que avui en dia encara es pot veure i es pot, no sé, veure per YouTube o per internet, de gent. Jo concretament el que vaig veure és una persona en concret que es cuidava com de portar totes les hienes i d'alimentar-les. Suposo que haurà anat passant doncs, de generació en generació, i no sé si en els temps de Gambó es feia ja. O sigui, és una... Jo crec que sí se li pot dir ciutat en el sentit que és en contrast amb tot el que hi ha al voltant, que hi ha bastant desert. Una mica cap al sud ja tens desert de Somali, que no Somàlia, però és la zona d'Etiòpia que es diu Somali, crec, no? Que ja és desèrtica, hi ha el desert de sal més cap amunt, i sí que és ciutat en concepció antiga, perquè és una ciutat molt antiga, que el més peculiar és que està emmurallada, que això no té res de peculiar, però que és d'aquestes que s'ha mantingut la muralla, no? I molt intacta al centre, que és una cosa que dins del que és Àfrica sorprèn i ajuda molt a trencar estereotips, no? De la idea d'Àfrica com a país o sigui que l'atractiu turístic és safari i exotisme, quan és una cultura, és que la d'Etiòpia en general i en moltes zones és una cultura que és molt més antiga que la nostra, per exemple, o sigui de continuïtat cultural amb el passat, molt més que la nostra. I Harar el que té més de peculiar és que s'ha mantingut molt hermètica, molt separada de la resta de la cultura etíop, que per una sèrie d'invasions que vam parlar en algun altre podcast podeu... Aquí a dalt posarem... No posarem... No sabem fer. Sempre havia volgut fer això, com aquí arriba les pongo l'enlace, no lo haremos, ahí no va estar l'enlace, no ho posarem a cap lloc. Però si aneu a la nostra pàgina, hi ha un, el de les fades de Cottingley, crec que era, també parlem de l'Emperatriu Saudito. Ya no llegamos a tanto. No, Antonio. No sé, no me la jugo. Etiòpia en un moment veu una sèrie de conquestes per part de Menelik II, que són les que van consolidar l'actual imperi etíop, si se li pot dir així, però ho era quan hi havia un emperador. Però ara es va mantenir l'única ciutat, això és l'important, musulmana. És a dir, la religió imperant a Etiòpia és el cristianisme ortodox etíop. Aquella ciutat és musulmana i té la tradició, com molt bé explicava l'Albert, hi ha una mena de cosa tipus toros amb hienes. O sigui, el fet que hi hagi hienes per dins és perquè també es fa com una mena de places, ja es fa una cosa amb hienes, que no hi ha un maltracte tan explícit com als toros. Crec que simplement, de fet, consisteix en donar-los menjar. O sigui, com que s'acosten i estan allà com... Pot ser que fos com de nit, sempre? Ja, em sembla, totes les imatges que he vist, sí, això és molt... Per què? No sé, és que ara m'ha vingut la imatge que vaig veure i que era de nit. Que estrany, ja no m'ho havia pensat. Potser és l'hora que les hienes s'acosten per tradició, és que no sé ara mateix. Mireu-ho, és molt interessant. Ja, és com una mena... Em sona, és maco perquè és un toreo a la inversa, perquè el que fas no és fotre-li espases i, ja haver-lo d'esquivar, potser ara m'estic tripant i també és horrible, però crec que és donar-les menjar sense que et mengin a tu, no? Sí, ja està. Sí. Aviam si te comes solo el pez y no mi mano. La parte de riesgo és esta. Crec. Sí. No, és una manera de reivindicar la frontera, el fet de incitar aquestes bèsties a que s'apropin fins al límit material, que és la mateixa paret. I llavors hi ha aquests etíops que es fiquen allà a la porta i a vegades fan el repte de donar-li menjar, però cada cop amb menys distància respecte a la bèstia. Llavors jo he vist imatges d'un tio posant menjar a la boca, ja la veien així, i d'anar apropant-se. Quan reivindiques una mica la frontera, el límit que hi ha entre la bèstia i la civilització. Jo no sé si era a les portes o era que es posen... A mi no sé per què, jo crec que... No entren al poblat, les hienes. No, si es posen a les portes... No era una plaça, que hi havia com una plaça o... No, és la ciutat emmurallada i és a les portes principals que per la nit hi ha una hora i van tots els guiris a veure-ho. Ara és com un show. Sí, clar. Però era per reivindicar on començava lo civilitzat i on començava lo bestial, no? Una ciutat... Apropar aquests dos mons. Amb una ciutat que s'emmuralla respecte potser no d'altres civilitzacions invasores, sinó de la natura, no? Perquè és com una ciutat enmig del no-res de desert. Sí. És que és veritat que ha de ser molt heavy l'encuentro con la bèstia, no? D'anar al límit de la ciutat i hi ha una hora de la nit on venen les hienes, és que és molt heavy. En el llibre de Los Caminos Perdidos de Àfrica, l'últim llibre de Javier Reverte, que vam estar parlant aquí, l'últim podcast, aquest parlar de la diferència cultural des del disfrute, aquest autor. Un gourmet de la diferència. Del tercer mundo.
un gran autor de literatura de viatges espanyol. Un gran. Un sibarita de los países en desarrollo. Aquest senyor En pau descansi, que va morir fa poc. Arar i explica molt bé el de les hienes, que és una passada. De fet, aquest lloc musulmà, com es pensa que és un oasis dintre d'Etiòpia, és el poble que va donar a la llum Tafari Mekonnen, futur rei d'Etiòpia. Haile Selassie va néixer allà? Haile Selassie neix a Arar. Sí, fins i tot potser ho vam comentar, eh? Sí, ho hauríem comentat. Sona que neix a Arar. A mi em sonava que era no. d'ètnia Oromo, que són els que hi ha al sud, que són ben a nosaltres. Em sonava que pertanyia i parlava la llengua Oromo, que ja era una minoria dins d'Etiòpia, que és parlar Però a d'amàric. mi em sona... Vaja, ficaré la mà al foc. Ho podeu comprovar aquí. Aquí dalt passarem el link. Bueno, estem potser molt concrets. Sí. Bueno, llavors, tornem a Gambó. Que Gambó va a Etiòpia amb 2 cames i torna amb una cama. Torna a França amb una cama. Pot ser que se l'amputin a França? Això no ho sé, eh? L'emputen a França? Què li passa a aquella cama? Què li passa? Se li gangrena la cama? Què li passa al que... No ho sé, recupereu la biografia de Nid Starkey publicada a Ciruela. Allà ho teniu tot, Gambó, és la canònica. Un sexy des dels 18 anys Super sexy. fins als 23 anys. El poeta més sexy de la història de la literatura, Però possiblement. perdem la pista als 23 anys. Sí, jo crec que sí, eh? Posem rànquing, ja, a veure, pensem en poetes... És que és Gambó, tio. És que Lord Byron, per exemple, té un... També. Tenia una deformitat en els peus. Lord Byron? Sí, però que li feia el peu com pezuña i d'això també hi ha gent de satànica, saps? Clar, això és per un poeta romàntic és més sexy. O sigui, contribuye, no? Sí, sí. Funciona. Se'n va un paibon de França i torna un tio, un 40 anys, lisiao, fet calderilla, fet merda, amb una puta cama només, que no podia ni tocar es veu que tocar el piano, Gambó, et sona que va aprendre a tocar el piano quan va tornar a Ah, no França? em sonava això. No podia, Estava xungo. perquè no podia tocar el pedal. Algo així, no? Et sona la història no, aquesta? Però la cama a mi em sona que se l'amputen poc abans de morir. És a dir, ell tenia una mena de càncer de cama. Què és el que tenia? Era càncer de Càncer cama. d'os, crec. D'os Sí, a de la la cama. cama. I per evitar que s'expandeixi l'amputen, però tot i així mor. Però no crec que passés... Cristianament, per cert. Cristianament. Gràcies a la Segons- germana, espera. a la molt catòlica germana Isabel. No només gràcies a la germana, sinó segons la germana, que en aquestes coses sempre... això Poca broma. em referia. Sí. Clar, Gambó, en el moment en què mor ja sí començava a ser famós. Clar, és que no hem parlat res d'ell com a poeta. Perquè és el que sol passar amb Gambó. Com dèiem abans, tornant a Warhol, que és una persona que és més famosa per la vida. No? Però llegiu la poesia perquè val la pena. I va ser molt important. O sigui, és que, bueno, no sé, el surrealisme, bona part de... No sé, bueno, per molts és el creador de la poesia. No el creador, però el més extrem, el que ja busca el límit total dins de l'inici de la poesia moderna, no? De trencar una mica... i el text fundacional de la modernitat com a tal i de les vanguardes artístiques se cita molt les cartes al vident, que són unes cartes que ella envia en el seu professor, I Zambrars. sí, algo així, Sí. que... El desarreglo de los sentidos. Exacte. No? En aquella carta. I de què parla aquella carta? busca noves formes d'expressió. Sí, és una carta que l'envia el seu profe de literatura del col·le, quan ell té encara 17 anys. Sí, és que ell s'escapa, ja està estudiant al col·le i coneix la literatura i quasi en un any ja és el poeta del siglo i s'està escapant a París. És que és el prototip del bohemi, no? I és el que inventa, o sigui, el paradigma alrededor de la bohèmia, potser el més extrem que ja és Gambó. I s'està escapant a París i des de París, crec, li escriu cartes al seu profe de literatura y le digo, ¿no? Hay que buscar, hay que hacerse evidente por medio del desarreglo de los sentidos. I jo a Baudelaire, però li critica la forma, vull dir, era un tio que sabia de literatura i de poesia, que quan estava al col·le havia guanyat tots els concursos de poesia. Els flexurals... I no és que... Jocs florals. Sí. Els Jocs Florals de França. Com Guillem Gisbert, no? Guillem Gisbert també guanya els Jocs Florals, segons explica en un podcast que hi ha com moltes noies en el podcast, inviten a Guillem Gisbert i confessa ell, no, de que podia haver sigut, segons ell, molt prudentment i amb molta gràcia, diu que podia haver sigut el repel·lent de la classe. I li diuen les noies, eres el delegat? I diu, sí. Amb aquesta veu, que molta gràcia. Sí. Bueno, Gambó era aquest, no? No era el delegat, jo crec que no li pega gaire haver estat el delegat. Hem parlat al principi de Nietzsche, probablement és de les persones. En aquell moment Nietzsche està escrivint també la seva primera obra, L'origen de la tragèdia, quan Gambó està publicant la seva primera obra també. Però encarna molt, en molts sentits, l'espíritu nietzscheano. I és, no? Era un puro... Bueno, és l'arquetipo de rebelde. Sí. Per això és ridícul, volviendo al político de mierda, l'interès
dels gavatxos d'enterrar-lo al Panteón. Amberle. I què passa amb la família? Té un pare... Té el típic pare dictador? O el pare se'n va anar de casa i va deixar la mare que estava taraleta? Hi havia La mare és dictadora. La mare és dictadora. El pare crec que també... És que crec que ho has dit bé, crec que és així, eh? No estic segur I ara, les germanes, però... hi ha un punt... Hi ha germanes per allà que la lien? Bueno, hi ha una germana que és la que o bé aconsegueix o bé ens ha mentit a la posteritat, que al final, just abans de morir, es converteixi i muere cristianamente. A mi no em sorprèn. Jo sempre, des del moment que ho vaig llegir, no vaig pensar al final, como todos murió cristianamente, sinó trola. Perquè què et costa? Ha muerto, ir a decir ha muerto cristianamente. Sí, no, o potser és veritat, però També fins a quin potser, punt... ja s'està... Però com Oscar Wilde, saps? Jo sempre he pensat que, clar, es confessa el catolicisme, tal, però fins a quin punt no és una pulla a Anglaterra, per exemple, el protestantisme que l'havia expulsat, saps? Ja, Oscar Wilde té aquesta cosa molt de lo mediterrani i tal, sí, no? Com i estava fascinat per l'estètica del catolicisme i... Bueno, Gambó Que nunca se sabe. aspira, o sea, França per un paibon, Sí. Perdia un paio. per un paibon, i se'n va a Etiòpia, però clar, el tio desapareix 20 anys, aproximadament. Perquè torna I amb deixa 40 i una pico. obra publicada que recuperarà posteriorment. Le Genou le Ferme. Com es diu? Le Sasson. Les chansons. Una saison a Una l'Efeu. sasson de fer. Una temporada en l'infierno i les il·luminacions. Mola perquè el que més ens agrada per... A mi m'encanta i tot per la pateix perquè no tinc ni puta idea. I aquí està el que sap, que és l'Albert. Tu també en saps, una mica? Poquito. És que jo he confós el quadre de Manet, Le Genou en l'Œuvre, en Le Session en l'Infern. I anava a dir, és eso, el desayuno en el infierno. Un desayuno en el infierno. Que també és bon títol. De Genou en l'Infern. Desayuno en l'infierno. Ostres, Hostia, és un titulazo. el desarreglo de los sentidos aquí en el podcast. Un desayuno en el infierno. Està molt bé. Un desayuno como quien madruga, ¿no? A quien madruga Dios le ayuda en el infierno. Así que molt random, tio. Bueno, que espero un paibo en França. Que Em mola la idea del paibon, que mai havia pensat, perquè tothom pensa en Gambó, un tema que sempre es tracta és aquest que tu ja has tret al principi, el tema del silenci. A mi és el que em va fascinar i em va lligar molt a la seva figura, és la idea de persona que deixa d'escriure. I ja està, no? Com que ja no... Molts diran perquè ha superat aquesta fase i potser perquè directament li deixa d'interessar. Jo crec que al final és molt menys poètic del que sembla el silenci de Gambó. Realment li interessa otras cosas. Sí. Y ya está. O sea, que la poesía lo vio como una cosa de adolescente. Claro, para una persona que su vida es la poesía, un adolescente que escribe de las mejores poesías y deja de escribir a los 20 es lo más, però no deixa de ser com qualsevol altra que en l'adolescència le dio por la poesia. És una forma molt trista veure Gambó, però per mi potser podria ser, no seria descabellat que fos la més encertada. Jo crec que és la més encertada, però és cert que dona molt per Dona molt teoritzar... pensar en 17 años de silencio, ¿no? Desde Claro. los 20 a los 37 en que muere de persona que en el fondo es un poeta y no está escribiendo. A mi el que quan vaig conèixer a Gambó em va fascinar tant aquesta segona part, no? Aquest silenci i el anar-se'n, i sobretot el vaig conèixer arrel del viatge que vam fer a Etiòpia i de buscar, d'enterar-me que aquí hi ha hagut un poeta que va estar i tal. La primera obra que vaig anar a llegir, la primera obra que he llegit de Gambó, tristament, són les cartes etíopes. Que és algú va decidir editar les cartes que va escriure Gambó des d'Etiòpia, perquè vaig pensar, una persona tan iluminada, según parece, que deja de escribir poesía y que no hace nada, y resulta que s'han recuperat les cartes i, bueno... Que no té res d'interessant. Tracta o sigui, és en purament plan... mercantil, no? És, exacte, però tot i així estan recopilades perquè, claro, és mano de Gambó, però és en plan... Esta semana he matado una... No sé, esta semana me han llegado 4 kilos de tal y a ver cómo lo hago para tal, estoy bien, son cartas a la seva familia, de todo va bien, i el moment més poètic, que és el que et posen a la contraportada com a espècie de resumen, parla de les muntanyes d'Etiòpia en un moment. És una gran llicència poètica en 80 cartes purament administratives. Que és fàcil, però realment és fascinant aquella obra. Però la vaig anar repassant, no recordo si la vaig llegir minuciosament, però buscant a veure si hi havia algo de caldo. Clar, bueno, però molt, molt simptomàtic del que és Gambó i del que som els pringats que intentem, que jo almenys en el seu moment, ara ja no ho veig tan així, però que intenta crear una imatge poètica en este rechazo a la poesia per part de Gambó. I per mi és una cosa de... Lo interesó en un moment lo dejó interesar. Sí. A més, lliga molt amb la personalitat que ens ha arribat d'ell, que no... I què diu de les muntanyes d'Etiòpia? Crec que deia que són verdes. És que em sona a la frase les muntanyes verdes, però és que simplement això, ja et dic, si algú troba aquesta obra, això ja és massa poètic, és molt poc, dona massa poca informació, o sigui, clarament és poètic, no?
Ja. Sí, en contrast amb el tipus d'informació que està donant en aquelles cartes, era com, i això ho posen, o sigui, és com la contraportada és les muntanyes verdes, no sé què, no sé, no sé si diu que és, però em sona, no sé per què la frase muntanyes verdes, i potser ni deia això. Fa molt que vaig dir això, és que realment va ser poca broma, fa molt. Aspira, quan deixa l'escola, és que estic fent salts temporals a la línia temporal de Gambó, però quan se'n va de l'escola, quan aspira a París, 17 anys, no té? Quan acabaria el batxillerat. Crec que el primer cop que s'escapa té 15, potser 16. I el tornen, no? Sí, s'escapa i el tornen. Sí, s'escapa diversos cops. El tornen, però s'escapada i torna. Quan dius que està a la comuna, durant una època va ser un vagabundo a França, per París concretament, i va ser acollit per un amic seu, una mica més gran, que era Verlaine, que el va conèixer a través dels cercles de poesia. Li envia poemes en carta i Verlaine li contesta: ven aquí, criatura, no sé què, que te estamos esperando. Verlaine, senyor casat, catòlic, i que inicia aquesta famosa relació homosexual amb Gambó, molt escandalosa en el seu cercle i tal, molt interessant. Però sí, senyor casat, ¿no? Sí, Inclús quan l'hospeda, la dona estava molt gelosa de Gambó, perquè era un tío guapísimo, inteligentísimo, y que claramente su marido hace mucho que no se acuesta con ella y que está como muy con este señor. La dona es veu que està com molt gelosa, no? Bueno, natural. De fet, posteriorment, quan hi ha un moment que com trenquen la relació, Verlaine torna al catolicisme i tal, es torna a trobar amb Gambó i ja fa com un intent apostòlic i crec que és Gambó el que diu posteriorment nos volvimos a encontrar y en 15 minutos ya había renegado de su dios i no sé què, en plan enfotent-se. Clar, és que, exacte, aquesta relació que una part de França vol institucionalitzar com la relació homosexualitat. Per una part tenim el pobre Verlaine, que el que vol és portar una vida catòlica normal, i a Gambó, que explícitament desprecia Verlaine, més d'un cop li diuen cartes i tal que li sembla lletgíssim. Però que també en part hi ha una atracció... L'admira, no? Hi ha una atracció, vull dir, follar en un montón. Però bueno, que dins d'aquesta relació la seva dinàmica és persona mucho más joven, mucho más interesante que tú, te desprecia, no? I sabe que eres deseado, i es dedicava a jugar això amb Verlaine, que és una persona en aquell moment i a la llarga potser molt més important perquè és la tradició de la poesia i com a personatge ja serio, no? Perquè Gambó entra més en los márgenes i tot i així com se sent despreciat, no? Per un personatge com Gambó. I per l'altra banda, això, bueno, que és molt interessant aquest Verlaine quan es torna a trobar, el que intenta és convertir-lo al catolicisme, i per l'altra banda Gambó lo convierte a hacer el ridículo. Clarament, el que vol no és tant follar amb ell, sinó demostrar-li que nada... No sé, em despullo i ja s'acabó tu catolicisme. Sí. És una mica, i Gambó jugava així, en Verlaine. Jo recordo quan em vaig enterar que Gambó va tenir una relació amb aquest altre poeta institucionalitzat a França, Verlaine, sabent el Paibon que era Gambó, vaig voler buscar l'equivalent en Paibon en Verlaine i em vaig fotre un susto perquè Verlaine és lleig, com bé diu Gambó. Tampoc és tan lleig. És lleig, que passa que Gambó és un senyor calvo amb barba. Sí, exacte, un senyor calvet amb barba... És lleig. Però que Gambó, bueno, té uns ojazos. Sí. Té uns ojazos. És d'aquesta gent que li veus que té els ulls blaus en una foto en blanc i negre. Sí. Tu una foto en blanc i negre, Clar, per lo clars que són. Sí, l'associo amb ulls blaus i, clar, no hi ha fotos en color de Gambó. Això és divertit. I no sé si perquè coneixem el personatge o no, però sí que hi ha com una... perceps certa inclinació al mal. Clar, a la pròpia foto, no? Sí. Bueno, clar, és que en una foto... En la mirada, Sí. Una foto d'un xaval adolescent amb 14-15 anys que normalment posarien en plantal, según cómo te mira, ya es... Sí. No sé si al mal o a la inteligencia, que ya es un poco lo mismo, ¿no? Sí, va un poco de la mano, sí. De estar com un poco de vuelta. Sí. Després hi ha un seguit de categories, no sé si poètiques, però més aviat són socials, d'aquesta nova societat que estava emergent a aquesta França en plena revolució industrial. Són uns termes que no sé si són més socials que poètics, però també són poètics. O que són el terme dandy, que ha sortit abans, el terme flaner. I hi ha un terme que m'agradaria saber quin és l'equivalent en masculí, que és el terme la femme fatale. La femme fatale és un tema, em sembla sexista, una mica sexista, perquè només s'atribueix, que sembla que no hi hagi equivalent en nois, o a l'equivalent en nois sigui el dandy o el flaner, no ho sé. Però la femme fatale, perquè el Baudelaire, Gambó, m'estic fotent un lío de poetes francesos, collons, Gambó
era un fem fatal. I estic fent una torsió de gènere. No, però és però igual. funciona igual. Perquè s'entengui, exacte, el sexisme també del terme fem fatal. Jo crec que efectes pràctics sí, que evidentment ha d'existir i tal, però fem fatal, si no m'equivoco, és una cosa que surt o a les novel·les o a les pel·lis de cine negre o de misteri o de tal. I llavors és un personatge molt concret que sempre es comporta de la mateixa manera, que sempre és una dona. Però, evidentment, efectes pràctics... Però fem fatal té un punt d'imprevisible. O sigui, saps que és un ser que no pots controlar, no pots anticipar. Sempre es comporta igual en el sentit que sempre acaba portant a la persona que és atreta cap a una mena de pou. Però és impredecible. No? És una mena de... Té un punt dionisiac que controla allò. I és una persona que no només victimitza els altres, sinó que acaba sent ella mateixa víctima, i aquí està la gràcia, dels seus propis encants. Què és la femme fatal? És la gran pregunta. No, a mi sí em sembla una construcció sexista en el sentit de que justament no existeix, així com no existeix, que sí que existeix, és a dir, hi ha gent que encarna això, però no s'ha creat l'arquetip cultural de dandy en femení, quan hi ha moltes dones que s'han comportat exactament igual que un dandy. El mateix passa amb femme fatal, Gambó, respecte aquí, clar, una per exemple no és femme fatal en sí, una és femme fatal con respecto al protagonista de la historia, ¿no? Porque es el tema y es parte del sexismo en el concepto femme fatal, que siempre femme fatal es la otra, es decir, no es la prota, es la que pierde al prota, ¿no? Y Gambó és femme fatal respecto a Verlaine, però sí que podria ser com l'equivalent a dandy en el sentit justament sexista, en el sentit de que el dandy és protagonista, o sea, el dandy és creador de novedad, tal, no sé què, la femme fatal és la que lo pierde, ¿no? Que es interesantísima, todo nos encanta, es muy especial, es muy inteligente, es muy misteriosa, pero es objeto de deseo, no, nunca és sujeto. O sigui, la femme fatal no sol tenir sentit com a subjecte. A Gambó se l'anomena enfant terrible. Exacte, el masculí seria enfant terrible. Però enfant terrible és sempre per gent jove. Enfant, perquè precisament vol dir nen. Clar. És sempre per... Sí. Molt ben trobat, però sí que seria una mica el mateix, que en el cas de l'enfant terrible sí que és subjecte, no? Sí que és persona interessant. Sí, perquè quan es parla de Verlaine Gambó sempre parlem de Gambó com a personatge que va a parar a Verlaine. No estem explicant la història des del punt de vista de Verlaine. Però si fos una pel·li de cine negre de la vida de Verlaine, Gambó és la femme fatal. Exacte, que aparece ahí tot plegat i le lleva al crimen, no? Entre altres coses. És la femme fatal i a la vegada l'enfant terrible. I és l'enfant terrible, sí. Llavors està la idea del flaner, que és una altra idea, és un altre concepte social, un altre... Muy hegeliana esa idea. Muy hegeliana esa idea. Explícame. Però, no. Jo mai he acabat d'entendre el que és un flaner. Sé el que és un dandy, i jo en dandy faré un matís, intentaré explicar una mica per sobre. Dandy és aquella persona la qual juga amb la seva pròpia sexualitat, juga amb la projecció que dona respecte als altres, i sobretot es masculinitza davant la feminitat i es feminitza m'estic liant. Es masculinitza davant la feminitat i es feminitza davant la masculinitat. No sé si m'ho entès. Ho enteus o no? Sí. És una persona que sap jugar amb els gèneres. Aquesta seria una de les cares del dandy, que seria este juego con lo andrógino, però també està el fet... Juga amb els gèneres, juga amb els clàssic. sexes, però per crear un entorn propici pel seu domini i influència. Sobretot el no convencional. És a dir, seria el típic tio que aniria pels cafès lligant-se les dones dels burguesos, perquè ens fes una idea barata. 5 cèntims. La cara típica que jo sempre he sentit més al dandy és la que té a veure amb el joc entre la riqueza i lo bohemio, no? O sigui, no només amb el tema gènere, sinó amb el tema, no? Que sol ser el que vesteix molt bé dentro de, a la vez, ese juego entre... La extravagancia i la elegancia. Exacte, total. Llavors, el flaner, què passa amb el puto flaner? Qui és un flaner? Jo entenc que flaner ve, i no sé, potser per aquesta ignorància i potser algú, el terme en concret en francès, no sé. Jo entenc que, no sé si literalment, però vol dir el que passea a les calles. Sí. O sea, que sol ser molt associat, sol considerar-se el trasunto francès del dandy, però no necessàriament. Però és molt justament a l'època Baudelaire, i Baudelaire el simbolitza, és la persona que en la vida moderna de la ciutat es justament això que explicaves tu molt bé en el capítol de Baudelaire, que també tienen aquí arriba en este enlace que no vamos a colgar. Però tenim un capítol de Baudelaire, que sabíeu, i tu explicaves molt bé el trasllat de... que Baudelaire el que té d'important és que trasllada l'art a la vida, no? Que també és Gambó una mica això, que fe de la pròpia vida. Llavors aquesta idea de que no sempre estoy escribiendo poesía en un taller
como cosa artesanal, sino que parte de mi ser poético es pasear la calle y ver qué pasa realmente en la vida, ¿no? Ir al barrio de las prostitutas, ir a no sé què. Xavi, pues bien. Sí. Algun... I poèticament, no? Tot això es tradueix que ja no és la poesia pastoral, sinó la poesia en la ciutat, que és també un dels temes de la poesia moderna quan es funda, no? I la ciutat o la societat o el moviment i les dinàmiques populars com a element estètic, quasi, de gaudi. No de participació, sinó d'entreteniment, quasi. No, d'estar com la gent que està al parc. Ojo, els joves que estan al parc fumant sapetes. Seria l'equivalent a Flaner, que en aquella època també estava entrant l'opio i es fumava d'aquella manera recreativa, potser. O no. O no. O no. Bueno, Femme Fatale. És que no se m'acut, estic pensant en una Femme Fatale. I diria que la noia, anava a dir la noia del grup de música Little Joy, que és un grup de música, són tres integrants, la noia de Little Joy és una Femme Fatale. No és Femme Fatale. És Femme Fatale? Com es diu? No sé com es diu. Home, es podria... És que el Femme Fatale és un terme que es crea o sorgeix dintre d'un relat. Llavors, si el relat o el motiu pel qual, fem aquesta lectura, no? El motiu pel qual la banda de música Little Joy, després de treure un CD a mitja gira, se'n va a la merda. Si pensem que el motiu és per culpa dels amors, concretament pels encants de la noia, llavors, des d'aquest relat sexista, la noia és Femme Fatale. No sé què dir, perquè una mica és al revés. De fet, la banda existeix per aquesta relació. Clar, el trist és que s'acaba perquè s'acaba una relació, allà no hi ha cap mena de... No crec ni que no és una existeixi un destrucció, relat. és un final orgànic. I és maco, perquè el propi nom Little Joy és una cosa de verano, no? Llavors, qui és una Femme Fatale, ara? Pues això, molt bé deia l'Albert, al cine negre pots posar un exemple de les típiques personatges. No sé... No sé, és que ara no me'n recordo de noms concrets, però si mireu qualsevol pel·li de cine negre dels anys 50 o així, la dona misteriosa sempre és una Femme Fatale. Al final de la tragèdia hi ha una noia, una Femme Fatale? Què és el final de la tragèdia? No sé, aquesta pel·li. El final de l'escapada, perdona? És que estic barrejant coses. No, perquè... La noia del final de l'escapada... Vale, el final de l'escapada és un homenatge al cine negre i per tant però no fa de Femme Fatale, no tant. Sisplau, una Femme Fatale, quan no estan xulo. No, però bueno, és que clar, si has vist no sé com es diu la dona de l'Halcón Maltès, però si mires l'Halcón Maltès, la noia que surt, que crec que va amb un barret, passa que ella és l'arquetip de Femme Fatale. Estic pensant en Femme Fatales. Hilda, una pel·li que es diu Hilda, de la Hilda de la pel·li Hilda, que crec que és, ara és que ara barrejo moltes, però crec que és Greta Garbo, és una Femme Fatale. La Femme Fatale, com a pregunta, ara, confia en els seus encants o desprecia els seus encants i aquest és el seu veritable encant? Aquesta ingenuïtat. Els desprecia? No. Desprecia els seus encants o els valora tant que els porta a un extrem destructiu? La gràcia és que la Femme Fatale, en teoria, no? Viu dels seus encants, no? O sedueix gràcies als seus encants, no? Però sedueix amb finalitat o sedueix com a conseqüència d'aquest turment que porta dintre? Sí, exacte, ja part la gràcia... És que no, és aquesta confusió poc anticipativa, poc controlada... Part de la creació patriarcal, concepte Femme Fatale, és mostrar-te lo interessant que és el protagonista, que al final és del que tracta, el sujeto és l'home, que mira que interessant és que s'interessa per una dona atormentada. Llavors, com dius, part de la gràcia, l'atractiu de la dona és que està atormentada. Ja, és que hi ha un problema. Paternalista, de dir, jo la vull ajudar, no només me la vull follar, la vull ajudar. Sí. I llavors és una mica redimeix la teva consciència, no? Sí. Sí, hi ha aquest joc de redimeix o no, et porta i aquest... És justament per justificar, fa d'Eva una mica, perquè és per justificar per què el protagonista, o sigui, una societat com la Yankee, donde aún no aceptan, a pesar de triunfar el cine negro, que es molt interessant, que es los buenos son los malos, o sea, el prota va a asesinar a alguien en general o va a robar algo, tú has de entender que el hombre sano de familia clase media tal se comporte mal. ¿Cómo lo entiendes? Lo pierde una mujer. I ja està. Prueba de la manzana. Sí, se va y ya está. Llavors, sol ser un home, ¿y cómo se ha metido este hombre en esto? La quería ayudar. O sea, llavors ja aquest paternal, yo lo que quería es tal, pero claro, me ha perdido, ¿no? I és una mica així, no sé, bueno, és que molts arguments són així, l'home l'està ajudant, però ella, no sé, no puede evitar asesinar. Sí, prima hermana de la Femme Fatale seria la figura de la diva, que
Què li passa a la diva? En bíblico seria Lilith. Jo crec que així com Eva és la femme fatal, Lilith seria la diva. En bíblico? Perquè vull dir, apareix a la Bíblia? No, és En antibíblico, com es no? diu la paraula exacta? Apòcrif. I una diva seria Madonna, per exemple. Sí. O tornant al cine negre, aquesta sí, claríssim, una diva seria a la pel·li de William Wyler, la més famosa que es Sí, diu... Wilder. És una diva la en Norma decadència. Desmond. Norma Desmond. És Estrella, sí. la busqueu Que també i és una admireu mica la fent cara. fatal, és una barreja, no? Perquè... Però és ja en la decadència, és l'estrella estrellada. Objeto de deseo. De fet, una mica Eles en la pel·li. A Sí. Sunset Boulevard és bastant interessant perquè ell, el prota, l'home, allà sí que es torna objeto de deseo. De Billy Wilder, perdó. Billy Wilder. Billy Wilder, sí. Gran pel·li. El prota és fent fatal, una mica, no? Sí, perquè li trastoca la vida. Sí. Consum era atractivo, sí. Billie Eilish. M'està rompiendo las pelotas, perquè no sé si és fent fatal o diva. No és... Billie Eilish és Billie Eilish, tio, deixa-la tranquil·la. Billy Eilish és enfant terrible. Exacte. Hola, és que juga les 3 cartes, eh? perquè No, jo- juga perquè només jo- una, per què no jugar? Sí, Enfant terrible, Així com... fent fatal i diva, a les 3 alhora. Home, que vesteix de Gucci, que li patrocina Gucci, que te jodes, Però l'enfant això és molt de terrible. diva. Això és molt de diva. O sigui, És molt de diva, joder, tio, Però si marca parlem principal també de dins divisme. de les categories, no? que tampoc haurien de tenir tot sentit així, no? Però de fem fatal, de no sé què, Billie Eilish és massa petita per ser una fem fatal. És massa jove i només pot ser un enfant terrible perquè és com la nena maleïda que no sé què tal. Ja, encara no té aquest punt de consciència. A més, algo molt interessant de Billie Eilish i que forma molt part de les seves cançons és justament rebutjar constantment el ser fem fatal. O sigui, jo mateixa crec que et donaria resposta més una cançó perquè justament entenem fem fatal com una cosa que et fa objecte i no subjecte. A més, una cançó sol dir no soy tutsi... En plan, sol donar veu a algú que li diu que interessant eres, que guapa eres, i sol respondre en plan, cállate la boca. Com te vas En canvi, l'Anna del Rei sí que jugaria a la Exacte. carta de fem fatal. Lana del Rey busca positivamente, afirmativamente ser Sí. deseada como persona peligrosa, ¿no? I saltant de gèneres, divas serien Oscar Wilde, Andy Warhol... Això són divas, també. Hòstia, Andy Warhol, és que hem començat el podcast parlant d'Andy Warhol i... Xavi de mi. Andy Warhol, No em queda dir. t'agrada o no t'agrada? Et quedes amb Andy Warhol o no et quedes amb Andy Warhol? Crec Et que... quedes amb Gambó o no et quedes amb Gambó? Amb Gambó sí. Elegiries a Gambó o a Warhol Siempre hay que quedarse. per anar a esmorzar? Amb qui aniries a esmorzar? Amb Gambó o amb Warhol? Amb Warhol. No. Warhol no parlaria durant l'esmorzar, per tant seria molt incòmode, perquè jo tampoc parlo gaire, llavors seria incòmode. No sé, i Gambó, com la liaria, tampoc. I creus Amb que Oscar entre ells, Wilde aniria creus a que esmorzar, hi hauria química entre Warhol i Gambó, aquest publicista dels anys 50 No, li trauria americà? la perruca, li trauria la perruca. Però hi ha una química molt semblant que en Berlín, ¿no? Warhol iria de soy super guay como mecenas, he detectado que tú estás ahí en el underground, perquè Warhol sí que era molt bo catando penya potente, no? Sí. I hubiera catado a Gambó seguro i Gambó l'hagués resat en ridícul. Potser hagués necessitat un Gambó a la seva vida, Warhol, para que se le bajaran los humos. Potser. Algú que l'hagués en ridícul ja. explícitament. Sí que té una escena molt paral·lela. Aquí es podria fer literatura comparada. La tia Història aquesta... comparada, no? Quasi, perquè Sí. són escenes reals. La tia aquesta, no me'n recordo... Ai, ara no em ve el nom. La que dispara a Warhol. Hi ha una tia que dispara a Warhol? Sí, la de Manifiestos... Espero no està fent aquí un O sigui, hi ha una error. pipa que dispara Andy sí, Warhol, que se no? cabrea con él Pues no i sabia arriba això. un dia a la Factory i li fot un tret. La Factory és aquesta casa on passen les meravelles, era la fàbrica de xocolata, la fàbrica de les grans serigrafies. Estem parlant d'un món on es valoren i hi ha una super bombolla al voltant del món artístic, concretament d'aquelles obres que no es poden reproduir, d'aquells grans clàssics, el Leonardo, pues un Rafael, grans clàssics que no poden tenir rèplica. Ve Andy Warhol i per romper les pelotes pues, agafa un quadre seu i els multiplica, bueno, fa la màquina serigràfica i comença a crear, multiplicar. El terror de Walter Benjamin. Pedanteries. I llavors, ja t'has recordat el nom de la noia que va disparar aquest senyor? Valeri Solanas, ara m'ha vingut. Vali Solanas, i va disparar Andy Warhol. Sí, però no el va matar. És que no ho hem dit, a Gambó, bueno, ho hem insinuat molts cops, però en aquest podcast cada cop tendim més a l'obscurantisme i a ser poc pel Som una mica fem fatal. Som distanciats en fem fatals. Ja al moment culmen de la relació Berlín-Gambó és Gambó qui dispara... No, és Berlín qui dispara Gambó a la mà. A la mà. A la mà. És molt simbòlic disparar a la mà. Berlín dispara Gambó i no al revés.
és Verlaine qui dispara a Gambó, de celos, de que Gambó s'està rient d'ell, no? Gambó l'està deixant en ridícul, com sempre, en plan, te creus que podes, però no. I crec que estan a Bèlgica en aquell moment, a Anglaterra, han fugit, perquè han de fugir, perquè la dona de Verlaine diu que el denunciarà per homosexualitat, per sodomia, i se'n van primer a Anglaterra, després crec que a Bèlgica, i en un moment de celos, o sigui, Gambó està intentant posar-los gelós gratuïtament, i Verlaine resulta que tira un revòlver, que això ja és un tema, i li dispara a la mà. I si no m'equivoco, és en el deliri furiós i de dolors que té Gambó quan escriu, no sé si la temporada o les il·luminacions. En sèrio? Sí, mentre s'està recuperant. Una temporada de l'infern, fa 100 còpies, no? Al tio li publiquen 100 còpies i el tio la regala. Crec que menys, crec que 30 i alguna cosa. Gambó regala el llibre que després serà el culmen de la poesia francesa. L'únic llibre publicat de Gambó. Regala les 30 còpies que ell publica amb els seus diners, de fet, o amb un tio que li deixa pasta per publicar-ho. Sí, perquè fa ell i crec que sí, ha de pagar alguna cosa i tot, perquè l'altre llibre típic seu són les il·luminacions que ho publica Verlaine i que no està tan clar que siguin tots seus d'entrada. No està tan clar. I en qualsevol cas com una mena de recopilació random que Gambó en cap moment volia publicar i per tant jo crec que no s'ha de prendre tan en sèrio com la Saison Affaire. Bueno, i la temporada a l'infern és una prosa poètica, no són poesies, és una prosa poètica. Està guapo o no el llibre? Molt, molt. Està guapo. Però com tota prosa poètica l'has de pillar en un moment que et vingui de gust. Has de digerir, Ese momento de la prosa poética, ¿no? Estoy como, sí, no sé, ¿no? Hoy tengo el día muy tonto, como de prosa poética, hoy. Què? Com ho veieu? Què us sembla si anem tornant al mig i bé, li fem una mica de casa en aquest bol? Fa molt temps que no fem cas al bol de ceràmica del centre, exactament. Ha quedat un tema molt important, Xavi, que bueno, ja comentarem el pròxim dia, que és la... sí. Però bueno, ho anunciem ja perquè vale, és que això... No, si vols comentar alguna cosa abans... No, perquè és llarg i vull tenir temps i espai i que ho comentem tots, però és que han passat moltes coses aquests dies. Un seria un podcast per dos de Lady Di, perquè Meghan Markle, Harry... Això no ho hem comentat i s'hauria de comentar. I després, arrel de les relacions tòxiques Verlaine-Gambó, jo volia parlar d'una altra gran relació tòxica. És que ho vull enfocar des del punt de vista de la relació tòxica, que és una família, grup, empresa, no sé ben bé com definir-ho, Flors Mariae. Imperio mediático. Sí, Flors Mariae. Flors Mariae. Ja en parlarem d'elles. Ja en parlarem. Però bueno, que s'han separat per si algú les coneixia de ser clàssicament, com una loncha de queso en un sándwich preso. Gran vers. Els grans versos de la poesia espanyola contemporània s'han separat. Hi ha hagut un drama i ara, bueno, nosaltres estem del costat, jo almenys de 4HBD, no? Que són una de les escissions. Sí. No? Ens posicionem. És que l'altre costat encara no s'ha posicionat. Ja ens posicionarem, però és que hi ha molta tela aquí. Ja parlarem al pròxim podcast, no? Vale. Què? Tornem a... És que clar, aquí us haureu fixat ja que hem pres la dinàmica de començar a treure només un personatge en comptes de dos i per tant veníem rascant de l'últim cop que vam treure personatges, que hem treure David Blaine i Gambó. Ara hem de treure un de sol. Sí. Qui vol ser l'encarregat? Xavi i mi. El Juma Bicata però no està aquí. És una mica de barreja i... Ja, el Juma al final no ha vingut. Sí, el Juma no ha arribat a temps. Grande, tio, estem esperant, cony, no vens? On estàs, Juma? Què fas? On és en Juma? ¿A qué dedica el tiempo libre? El Xavi que ha imitat un personatge d'aquest superbo que tenim a mig de la taula. Està obrint la papereta i... Roald Dahl. Roald Dahl! Molt bé. Roald Dahl! Wow! Más escritores. Más escritores, sí. Todos son però hombres, bueno, no passa res. Ja... Roald Dahl dona per molt. És que Roald Dahl... És que... Moltíssim. Willy Wonka. Les brujas. ¿Cómo es? Versos... Cuentos en verso para niños... No. Para niños del Japón. Para niños perversos o algo així. Doncs res, Roald Dahl ens acompanyarà al proper podcast. No sé si algú vol acabar de comentar alguna cosa i si no ho anem deixant aquí. Sí. Bueno, jo m'agradaria saber com titularem aquest podcast, perquè sempre tothom... Com aneu de... El passat podcast... Ja ho veuran, no? Ja veuran. Però jo he pensat d'algú relacionat amb la fàbrica, M'ha agradat molt. La Factory. És que jo ho estava pensant ja ara i un títol que em fa molta il·lu pel contrast, no? Si sempre ha d'anar el nom, Arthur Gambó i la Isla de les Tentaciones
mola bastant com a títol. Sí, jo és el que vaig pensat, de fet. Jo és el que he pensat mentre durant el Jura'm-ho, podcast. en sèrio. Sí, És que com a nom- t'ho juro, clar. Hamburg? Jo, però crec que això no té tanta importància. Sí, després... O sigui, comentar-ho ara durant el podcast. Ja, però, ja, és veritat. Sí, la gent ja ho veurà directament, però... És un final, és com un final Però podria ser tràgic, un llibre de Però, Hambo, no? La isla de las tentaciones. Sí, O sigui, una total. temporada en el infierno, Total. la isla de las tentaciones. Total. Sí. Sí? Roald Dahl, ens veiem la setmana que ve. Molt bé. És qui diu la setmana que ve diu, bueno...